Molt bona tarda i benvinguts de nou a la segona partida de la semifinal del Campionat del Món per equips femení aquí des de l'Hotel Melià en Sitges. Estic ben acompanyat pel gran mestre Marc Narciso i estem a punt de veure les partides de tornada d'aquests matxos que hem vist fa molt poqueta estona. Pels que acabeu d'arribar, estem fent la semifinal, comentant en català les incidències de la semifinal del Campionat del Món. Tenim el match de Rússia contra, de la Federació Russa, de jugadors russes contra Ucraïna. La primera tanda ha sigut molt bona per les jugadores russes, que han guanyat 2.5-1.5, i per tant, en aquesta segona tanda, un empat ja els portarà a la final, òbviament si guanyen també. En canvi, molt més interessant i més excitant, en tot cas, el match que jugaran Índia i Geòrgia, que vaig equivocar abans dient que Índia havia guanyat el match, en realitat van acabar en empat, una última partida bastant complexa que em va confondre, i per tant, amb aquest empat, tot està obert. L'equip que aconsegueix guanyar aquesta eliminatòria jugarà a la final, presumiblement contra la Federació Russa, si aconsegueixen confirmar aquesta victòria. Sí. Correcte, Marc? Sí, correcte. No m'estranya que t'hagi confós, perquè hi ha hagut una deixada de peça al centre del tauler inesperada que ha confós una mica la cosa i finalment... Comencen les partides, però abans d'entrar a analitzar, posa'ns al dia en els canvis que han fet de jugadores, no? Sí. Com ha sigut això? Hi ha hagut diversos canvis. En el darrer taulell del match Federació Russa-Ucraïna, totes dues jugadors del quart taulell han canviat. Uh-huh. Ara seran Buxa per Ucraïna contra Shuvalova de Rússia, i abans havia estat Osmak Kasliskaya. Han dit que canviem el quart taulell totes dues. I en el match de la Índia contra Geòrgia també hi ha hagut canvis. Ha entrat Arabidze com a tercer taulell de Geòrgia, que havia descansat, i Javakashvili al quart la mantenen, no? Que ho està fent bé. I per part d'Índia també hi ha un canvi, que és que entra Tania Sachdev com a tercer taulell, i el quart el mantenen, que ho està fent molt bé, de fet, Marianne la Gómez. Sí, que per curiositat he buscat el seu elo de lentes i té 2.354. Bueno, bastant raonable. Raonable. I llavors, clar, aquests canvis poden ser per al resultat de la primera ronda, però també podrien ser canvis ja planificats d'antemà, perquè de fet em comenten que algunes jugadores han vingut ara per jugar a la segona partida i no estaven abans. No crec que els truquin, vine a fer la partideta, no. Jo crec que això deu ser llavors, en alguns casos, ja estratègies planificades, no? La primera partida amb aquests colors jugaràs tu, i a la segona partida tu surts i tu entres contra aquest rival i amb aquest color, no? Segurament passi el que passi. O almenys vine cap aquí a la segona partida, perquè podria haver un canvi, no? Mm. Perfecte. Doncs anem a veure, clar, la situació interessant es produeix no tant al match entre Ucraïna i la Federació Russa, a fin de comptes Ucraïna ha de guanyar sí o sí, sinó en l'altre match, que clar, qualsevol dels dos equips, si guanya, s'emporta el títol. Clar. Amb la qual cosa, els dos equips poden jugar una mica més agressius buscant la victòria, el que em fa pensar que és una mica menys probable que l'empat es pugui donar en aquest... és possible que sí, possible, però seria estrany que fossin quatre taules, en tot cas. Si es donés un empat, deu ser segurament resultats decisius. No? Sí. Bueno, doncs fem una mirada. Hem de recordar que la Federació Russa amb un empat classifica, per tant també hem de tenir en compte això a l'hora de valorar quines obertures i defenses veiem, no? Goriachkina ha guanyat la primera i ara canvien de color i Anna Mufichuk blanca ha obert de E4, que és la seva obertura normal, i fa una escocesa. Sí, aquesta variant que veurem de seguida amb aquest canvi a C6 i E5 la va popularitzar Kasparov en els seus matxos amb Karpov fa diverses dècades. Dama E7, dama E2 i cavall D5, això s'ha jugat multitud de vegades, i aquí gairebé tothom fa C4, uh-huh. Oi, Michael, que coneixes? Uh-huh.
Però... I pot clavar o pot fer cavall B6, depenent del que prefereixi fer. Sí, però és com que el blanc demana explicacions al cavall i en funció del que decideixi anar-se'n o clavar, com dius... Juga d'una forma o una altra. D'alguna manera et dona una informació... Però no és obligat fer C4, clar. I no l'ha fet, és el que anava a dir, no? Que sí. Poden transposar perquè el C4 pot venir més tard. Clar, però ara el negre ha de fer una jugada sense saber si el blanc té intenció de fer C4 o no. Correcte. Quina és la jugada més correcta? G6, potser? Bueno, això m'ho vaig mirar i s'han fet totes. G6 és una, D6 és una altra... F6 també sembla lògica, no? F6 s'ha jugat... Dama E6, per treure el fil sense fincatar. I A5 també és supertípica, vull dir... Crec que s'ha fet tot el que et puguis imaginar. Però jo crec que això li ha suprès un pèl a la Goriatskina, no? Que està pensant... Perquè porta 3 minuts pensant en una posició que hauria de tenir decidida la seva jugada... Si és que G3 és una jugada teòrica, no? Sí, que ho és, però menys, C4 clarament és la... Sí, no, jo mai he jugat això, menys alguna blitz, i quan he tingut aquesta posició, C4 és automàtica, no? Sí, sí, sí. Molt bé, doncs interessant aquest G3, anem a veure la segona partida, que on està la Kosteniuk, sí. Amb blanques. Ah, mira, això és una variant una mica irregular, no? És com que et fan E6 a la siciliana i llavors fent C3... La de Pin. Sí, et fan D5... Aquí vols passar a la banda de l'abans de la francesa, però no et deixen amb D4. Exacte, fent E5 estàs dient fes-me cavall C6 i et faig D4 i estem a una francesa que no volies perquè m'has fet la siciliana. Llavors aquí hi ha psicologia també involucrada, no? I ha fet D4. D4 és la banda independent per evitar justament això, no? Sí. Que sempre he pensat que això és raonable per les negres i és jugable però raonable i que la millor és E per D5, que és la lapin de tota la vida, no? Sí, en lloc d'E5, dius. Sí, sí, sí. Cavall C6 i el fil de 3. I el fil de 3, clar. Em sona més el fil de 3 directe, però... Sí, però la idea és jugar fil E4, després D3, en roc. Sí. Pots canviar el cavall si la cosa es posa molt, molt lletja sobre el peó de 5. Sí. Però vaja, mai he confiat massa en això per jugar amb... Jo no jugo a la siciliana, per tant no arribo fins aquí amb negres. Però amb blanques alguna vegada he jugat C3, però a D5 sempre faig per D5. Vaig estudiar una mica E5 una vegada i no em va convèncer del tot. Tot i que, per el que veig, el mòdul és plenament jugable. Ho veu bé, no? Per tant, una coseta més pel meu repertori. Ja tinc que estudiar molt, ja és massa el que tinc que estudiar. No? Per mostrar-li a algun alumne en alguna partida, per sorprendre. De fet, Kosteniuk està intentant sorprendre el seu rival amb això, no? És que ara el Michael en pocs dies se'n va a un torneig... Que tinc que preparar. Que... Vol anar ben preparat. És l'única raó per la que estic aquí, eh? Sí. Em van dir, vols comentar Sitges? Quan és? Ah, mira, jo se'm va dir, vinc gratis, perquè haig de preparar. I dic, una setmana al costat del Marc, no sé, alguna cosa se'm pegarà, no? I de fet, se m'han pegat 4 o 5 coses, amb el qual Si fas un bon torneig... Si jugueu amb mi a la Lúcia, cuidado. Compte que... Mireu el repertori del Marc i així teniu una idea del que pot arribar, no? Bueno, anem a passar a la següent, perquè aquí, òbviament, estem en un oportú. Noto unes ganes de sorprendre una miqueta en els dos primers taulers. Fixa't que això fa un moment estava a dalt i l'han recol·locat, eh? Sí, sí. Estan fent aquí algunes recol·locacions estranyes, eh? En tot cas, l'Agno... L'Agno tercera, correcte. Sí, la que està una mica descol·locat és la 2, que hauria d'estar més avall, no? Sí. Lo de més està correcte. És el maig de la Índia, no? Bueno. Índia de rei o Grunfeld, no sabem, i el blanc fa G3. Aquestes són més tranquil·letes. Ostres, E3, aquesta... No és massa... Per jugar a cavall G2, no? És sòlida. Sí. A més no poder... Però aquí, clar, pots jugar E5 de cop i t'estalvies D6 en algunes variants, no? Sí. És la diferència que veig amb cavall F3, que és la normal. E5, directe, D5... Cavall E5, toco... Defenso... Bueno, i ara ja és una transposició. Encara així és una transposició d'una línia secundària, eh? Sí. Perquè aquestes línies del pano, el peó normalment està a E4. Exacte. I el cavall a F3, hi ha petites diferències, A6... Sí, desconec aquí si hi ha gaire teoria, però... Bàsicament, normalment en aquesta posició el peó està a E4, i jugues dama de 3 o cavall de 2. Clar, això no ho pots fer perquè el cavall està a E2 i hi ha un peó a E3, no? Però el blanc voldria intentar B4, això és el que tens que intentar fer
que mai no hem de no es pot fer, però ho tens que amenaçar per obligar la negra a fer certes concessions, no? El negre el que faràs habitualment fa C5 i busca un B5. Però si no amenaces B4, si tu no protegeixes el peó de C4 i no amenaces B4, sí, no tinc per què jugar C5 obligatòriament. No, no. Puc però... tenir... perquè diguem, el blanc fa dama de 3 justament per evitar B4 i forçar aquesta estratègia. Sí. De fet, hi ha una partida molt bona. Tenim aquí... tenim un invitat, tenim Marc. Un convidat. Hombre. Tenim un invitat aquí. Fes una mica cap allà. Sí. I ara li posarem una cadira. Va, mira, la tenim aquí. Fes-nos companyia. Seu aquí, aprop-te una mica per estar una mica més a prop de del micròfon. Llavors, deixa'm comprovar que sortim tots en plànol. Jo m'he quedat fora. Fes una mica cap aquí i ara més o menys estem tots al plànol, no? Perfecte. Doncs pues comptem aquí ara amb nosaltres, amb el Ramon Chalmeta. Ramon, sé que ets un càrrec important a la Federació Catalana d'Escacs, però aclareix-nos exactament quin és el càrrec. Amb rang de vicepresident, em sembla, no? No, soc vicepresident primer de la Federació Catalana. Correcte, però el càrrec, sé que tens un càrrec a nivell de competició, no? Sí, i també màxim responsable de la part de competició. Exactament. Llavors, de l'àrea esportiva, diguéssim. Correcte. Llavors, dins d'aquesta capacitat, Ramon, hauràs tingut força a veure en l'organització local d'aquesta competició. Fes-nos una petita valoració, encara que no ha terminat el torneig, de com està anant i la valoració que està fent la federació de lo que és el torneig fins a dia d'avui, esclar. Bueno, ja, nosaltres estem molt contents. Crec que fer un esdeveniment d'aquesta magnitud aquí a casa nostra, organitzat per la Federació Catalana, té un gran mèrit, no? Ja ho vaig explicar, em sembla, fa poc, però des de l'any 1989 no fèiem un campionat del món aquí a casa nostra, no? I bueno, ha passat molt de temps, jo tenia 2 anys, per tant, crec que és una molt bona notícia, no? Això, evidentment, ha sigut un event que està costant i està portant molta feina, perquè és de gran envergadura, hi ha molts països implicats, evidentment, totes les relacions amb la FIDE, amb l'Ajuntament, que s'ha d'agrair tot el tracte que ens ha fet, i bueno, tot és complex, però estem molt satisfets i crec que el torneig està anant molt bé. Mm-hmm. Tenim 3 retransmissions aquí en català, gràcies per ser-hi, també us vull agrair als dos, Marc i Michael, però també tenim en castellà i en anglès, per tant, estem molt contents, no? L'esdeveniment està anant molt bé, les jugadores estan contentes, a nivell competitiu crec que tenim un bon espectacle, i bé, l'únic que sap una mica de greu és que encara tenim el tema Covid, no?, que ens dona certes limitacions, no? Sí. Però bueno, hem diguéssim sobreviscut a ella i tirar endavant això amb aquesta complexitat encara ens fa sentir més orgullosos, no? Una pregunta de continuació. Arrel d'aquest torneig i dels contactes que heu pogut fer tant amb la Federació Espanyola, perquè he vist que està el Javier Ochoa i el Pau Díaz tota la setmana aquí, i també als directius de la FIDE, ha sortit alguna idea que pots avançar-nos d'alguna altra competició interessant que pugui esdevenir, pues, l'any que ve o en un futur aquí a Catalunya? Heu parlat alguna idea, algun scoop que ens podies avançar? Segur que sí, jo estic segur que alguna cosa haureu parlat, no? Primer de tot, dic, amb la Federació Espanyola la relació és permanent, com ja crec que he sabut, i per tant aquí han estat, però diguéssim, hi ha un contacte permanent, no? Sí que és veritat que ens ha fet aquest torneig, també ens ha permès estar en contacte amb els màxims representants de la FIDE, va venir el seu president, com bé sabeu, sí. Per tant hem tingut contacte a tots els nivells, no? Però no només això, sinó que portem mesos treballant amb la FIDE en contacte directe, perquè evidentment aquest torneig l'organitzem nosaltres conjuntament amb l'Ajuntament, però diguéssim, clar, hi ha la FIDE que hem tingut que coordinar tot el tema. Paraigües de la FIDE, clar. Exacte. I per tant, hi ha hagut contactes a tots els nivells, no? I bueno, esperem que aquestes relacions tinguin fruit en el futur. Ja, però alguna cosa no concreta... No puc avançar de moment. Vull dir que hi ha coses, perquè... però sense confirmar, no? No hi ha res fet, no, sí, s'ha de ser prudent sempre. Però... em consta que hi havia el torneig de les empreses, que això sí que s'havia planificat, tema... que es va caure, sí, per el Covid, però potser... Un tema que ja que han fet, ja el teníem planificat, sí, per, sí, fer-lo, sí, sí, estava aprovat i anàvem a fer, però bueno, per el tema del Covid, de fet, es va realitzar a nivell online, on la federació també va constar, sí, no? Sí. I per tant, diguéssim, d'alguna forma, tot té una continuació, no? Evidentment s'ha parlat en el futur, veurem d'aquest esdeveniment o d'altres esdeveniments i bueno, pas a pas. Una última qüestió i t'animem a veure les previsions, perquè Ramon, a més de ser directiu
de la federació, és molt bon jugador d'escacs en el seu propi dret, mestre Fide, si no estic equivocat, sí, sí. O sigui que ja va estar en el Marc, ben segur com jo, l'hem tingut com a rival forces vegades, sempre en partides molt, molt complicades. Una última pregunta, perquè estem dirigint-nos essencialment als federats catalans. Ara comença l'Interclubs, que és aquest torneig, diguem-ne, previ per una mica tenir els jugadors ja entrant en la dinàmica de competició, però jo volia preguntar-te sobre la Lliga Catalana formalment. Ho arrencarem en gener? Està confirmat o encara és una mica aviat per decidir això, Ramon? De moment no està confirmat res, perquè, com dic, i més en temps de Covid s'ha de ser molt prudent i anar pas a pas. O sigui, sí que ara crec que toca l'Interclubs, que és, jo crec, un gran esforç que hem fet entre tots, no? Entre la federació, però també els clubs, també els jugadors, per tirar endavant, i és un èxit, no?, que haguem tingut més de 300 equips participants, sí, sí, després d'això. Sí, no? Per tant, sí. Jo estic molt content, crec que toca gaudir, retornar els escacs presencials per equips, que és molt bona notícia per tots els escacs catalans, i per tant, pas a pas, anem a fer aquest torneig, que surti tot bé, i a partir d'aquí, l'any que ve s'haurà de replantejar. Evidentment, la voluntat de tota la Junta és poder fer la Lliga sense cap problema. Sí. No tenim una bola màgica, com porto dient tot aquest temps, però, evidentment, tot ens ha de ser optimistes que el Covid avança en bona direcció. Hi ha una assemblea a novembre, si sí, no estic equivocat. La idea és, no? Segurament en aquestes dates serà... S'ha de veure les dates exactes i com de l'assemblea final, com ha anat l'Interclubs, i fer una valoració. I fer una valoració, no? Hem de tenir en compte també la proximitat entre un i altre. Crec que tampoc és convenient que estiguin molt enganxats. Aquesta és la idea que... Vale, per tant, s'haurà d'analitzar, no? Poder començar una mica més tard... Poder començar una mica tard... Però la voluntat és fer-ho, en tot cas. La voluntat és 100% de fer-ho. Fantàstic. Que et podré dir que ho fem 100%, no? Perquè no depèn de nosaltres, malauradament, però la voluntat hi és tota i nosaltres farem tot com hem fet aquest any, no? No hem pogut fer una lliga, però crec que ens hem de sentir orgullosos que els escacs catalans estiguin tan vius i puguem fer el torneig interclubs. Molt bé. Ramon, tenim la situació de torneig actual. La Federació de Jugadors Russes ha guanyat la primera ronda a Ucraïna i ara, per tant, Ucraïna ha d'intentar guanyar per forçar el desempat. Un empat deixaria fora Ucraïna. Anem a fer una mirada a les partides. El Marc normalment ens fa una miqueta d'obertura. Senteix-te còmode en qualsevol moment per comentar. Marc, aquesta l'hem deixat una mica parada. Podríem canviar, no? Posició complexa, anem a la segona partida. Aquesta ja ha avançat una miqueta. Sí, aquesta és la de la Kosteniuk, no?, que havia fet una cosa una mica estranya d'obertura, no? Sí, coneixes això, Ramon? No, és que no he pogut veure l'inici d'aquesta ronda, eh? Mira, t'ensenyem. Amago de siciliana, però el blanc amaga que vol l'orient de l'avanç de la francesa. I el negre diu no. No, vale, sí, sí, això... Això jo crec que vaig jugar una partida amb aquest D4, en algun moment. I aquest F5 clarament és per evitar que vingui l'alfil aquí, que és la idea. I H4 això ja em perdo una mica, aquest H4 el veig una mica estrany, no sé tu. Jo no l'havia vist mai, la veritat, no el conec. Si existeix, no... No, probablement a l'F5 ja deuen haver molt poques partides, imagino, no ho sé. I el negre ràpidament aprofita per instal·lar el cavall G4. Clar, és que ara té una casella aquí molt bona, no? És potencialment... Quin podria ser la idea d'aquest H4? Si treu el cavall per E7, H5, suposo. Jo no l'acabo de... Sí, però... I que no vagi a G6, però... Tens l'alfil a D3, que no permet desenvolupar l'altre alfil. Aquí jo veig masses jugades estranyes, eh? Una sí, però cavall A3, alfil A3 i ara H4. No ho acabo de veure jo, això. En sumen tres jugades estranyes... No ho acabo de veure. Ja, a veure. Però anem a veure, anem a veure com ha avançat. El fill B5 la veig bé... Arregla el problema de... Clar, el fill el no poder anar aquí... I carregar-se el cavall, que és la que li atacarà el B.O. Sí, l'altre no es vol deixar doblar peons, cosa normal. D3 i cavall aquí. El peó d'aquí, sí. I ara una candidata seria el fill F4, però està pensant. Potser a mesura que avança la partida... Acabarem entenent si és que tenia alguna idea darrere o era una mica d'una jugada creativa que, pues, per associació amb alguna altra línia o alguna cosa així, no? Sí. Però sí que sembla una mica estrany. Sí. Igual vol consolidar l'alfil F4, no?, i evitar-se, no sé, plans com H6, G5... Clar, sí, sí. Això és positiu, l'únic que...
Quan et però això és molt, molt avançament, de totes sí, sí, maneres. No, no. Perquè... és per intentar justificar sí. aquest H4, no? Perquè si no... Jo crec que inicialment la idea era empujar el peó cap a H5 contra cavall E7. El que passa és que igual, tal vegada, i cuidado que Costigniu, que és una boníssima jugadora i campionat pel món, qui sóc jo per discutir, sí, sí. però haig de fer el meu treball, no? Poder, a vegades fem jugades d'aquest tipus, no? un lance de peó amb unes idees concretes, i ostres, tu, que em fot el cavall G4, no? I és un despiste, i ja està. I, la vida segueix. No? És això. També una consideració que volia fer, imagineu aquesta jugada i el negre fa aquesta. Em sento incòmode amb blanques perquè si canvio aquest alfil es torna molt fort i és desagradable, i si me'n vaig i B5 i me'n vaig, estic trepitjant el terreny del meu cavall. La no? sepultació que hem parlat abans. La sepultació, correcte. I les peces blanques comencen a estar una mica... M'ensuma que aquí el negre estarà molt, molt bé. No? Bueno. Passem a la següent, en tot cas, posició interessant. Jo, a més, com sóc un fan de la Fantasy Segunda, estaré més còmode en negre aquí, però bueno, està tot per jugar. No sé què diu la... Bueno, aquesta posició en concret és bona per les negres, però la que és, està al taulell sí. deu estar encara complexa. Exacte, sí. Però ens quedava un tauler, aquesta ja la vam veure, ens queda... Quina és la quarta tauler? La... Buxa, no? Xuvalova Buxa. Xuvalova, que ha entrat en lloc de la Kalinskaya, no? Exacte. Anem a mirar com ha començat. Xuvalova amb blanques. Recordem que Ucraïna ha de remuntar. Sí, però tampoc un gran resultat, no? Vull dir, al final han quedat 2.5, no? Sí, 2.5. Sí. Basta com que guanyi. Sí, perquè com a mínim força el tercer. Fan el desempat en qualsevol cas, no? Exacte. Però ho tenen difícil, eh? Aquest equip de defensa russa és molt, molt fort. Jo crec que l'equip de les jugadores russes... Encara no han perdut partida, eh? No han perdut partida. No han perdut cap partida i això és una estadística... Sí, sí. Vull dir, no, cap partida en 20, que porten 24, 28 partides. Una llista tremenda. Coneixeu això? Molt bona, sí, sí, sí. Coneixeu això? És una Rosolimo amb el blanc a fer C3, D4. I aquí juraria que antigament feien cavall BD2 per desfer-se ràpidament d'aquest cavall. Ara. Però ara s'ha posat de moda el filet 3 i ho ha fet hasta el Carlsen, fins i tot, el Magnus. Igual per això està de moda. Acostuma a passar. Quan un campió del món fa alguna cosa, sí, sí, tothom sí. vol imitar-lo. I aquest demà bé, si d'aquí, clar, desconec exactament la teoria, però bé, semblen jugades normals. I aquí pren, que crec que m'agrada, no? Perquè habilites D4 pels cavalls i si t'han de reprendre amb cavall és un retrocés lleig de fer. No? I a veure com ha seguit. Ha pres, perquè un peó és un peó. Un peó és un peó, s'ha de recuperar, no? Cavall A3. M'agrada perquè quan vagi a C2 guanyarà un temps amenaçant cavall B4 tocant el peó i mentre et perden aquest temps et dirigeixes a D4. No? I és curiós perquè es podria arribar a argumentar que l'alfil de casilles blanques podria donar una posició a negre aquí per tenir la parella d'alfils. Però justament aquest cavall a D4 juga bastant bé contra l'alfil de casilles blanques en diverses casilles, excepte en la diagonal a 6 F1. I sí. no sé si potser el negre té intenció de desenvolupar l'arfil per aquesta diagonal. Mira. Però no aconsegueixo entendre l'H3, no? Perquè li fan B6 dient-li que ve per aquí... Clar, i a més, normalment si et fan H3, clar, arfil G4 i podries fer arfil D4 si fos necessari, després H3, no? Mm. Sí, H3 és una jugada que poder se la podia estalviar. Jo diria que sí, no? Li fan això, i ha de pensar en cavall 3, no? Que tocaria la torre sí. i aquest peó, i ja es fa aquesta... I ara cavall D3 és una sí. bona pregunta, no? Potser vol fer cavall B4. O què? Ah, clar, contra cavall... sí, bueno, però cavall B4 ja és una jugada... delicada. De... No? Comprometida, eh? Compromesa. Ah, mira, l'ha fet. És que si no perdia un peó, no? Ha de menjar... Atacant aquí, també, sí, aquí, ha de menjar... Doble un peó, obre la columna i té la casella forta en D4. Suposo que és jugable, això, eh? Suposo que és jugable. L'únic que el blanc pot argumentar que aquest alfil sembla molt bo, però és una diagonal buida. És una diagonal buida. I jo tinc una casella forta de 4 per un cavall, sí. eventualment et canviaré l'alfil de negres per aquí, exacte. I serà un cavallàs contra aquest alfil. Exacte. Estratègicament, segurament, aquest podria ser una de les idees principals. Mm. Dama de 2, torre C1, i després anar a canviar l'alfil A6. Jo crec que sí, a veure si hi ha més jugades. Interessant aquesta posició estratègica. Però el negre pataleja perquè no passi tot això, de moment toca aquest peó.
Dama de dos, ah, clar, no ho evita pas, no? Torre C8, i a torre C1 segur que aniria jugat dama de 3. Sí, segurament. Treure les dames del taulell i no crec que passi massa problemes treure les dames, no? Perquè té un peu doblat i té l'alfil més o menys actiu. Sí. Avui he après un concepte nou que no sabia, que és la sepultació de l'alfil, i aquest que ho hem comentat abans... Tu el concepte la sabies, però no per aquest nom. Però no per aquest nom, sí, que me l'has ensenyat tu. Aquest A4 no té altra raó que sepultar l'alfil i enviar-lo a B7, on no fa res, no? Quin nom li dius tu, Ramon, quan deixes una peça, un alfil específicament? No sé si tinc un mot per això. Però m'agrada dir, l'ha sepultat, no? Sobretot si no té ja opcions actives 0. Sí, llavors t'encanta, no? Jo a vegades dic secar un alfil, no? Secar-lo, sí, també, sí, sí. Però sepultar m'agrada més. Secar l'activitat. Sí. Sembla com més contundent. Sí, és com més expressiu, no? No és meva, l'he escoltat en algun lloc, no sé d'on l'he escoltat, però... Doncs, bueno, el balanç seria que simpatitzo més amb el blanc, no? Amb aquesta idea sepultativa de l'alfil. Sí, però vols dir que... És que ara dama de... Sí, és simpatitzar. No, però dama de 3 pot fer B5, cuidado, pot fer B5 aquí. Dama de 3. Per això torre C8 poder és una jugada... No estic segur, però si hagués fet dama de 3 abans, pot canviar les dames i encara treure l'alfil per davant. Però ara si li fa B5... L'alfil no respira, diguéssim. Dama de 3 directe proposes, no, Michael? En tot cas, si aquest és un dels problemes, però no ho sé, estic parlant... Parlant de forma estratègica, però... Tampoc estic del tot segur, eh? Canvies dames, cavall de 2... I aquest alfil també et fotria algun problema. És que no s'ubica bé, no s'acaba d'ubicar bé, no? Sí, però bueno... Bueno, cavall de 2 has de vigilar el peu de 5, no? També? En cert moment. Correcte, correcte. Aquest dama de 3 té una virtut extra, que és que al desaparèixer les dames, allò del filaxis no segueix... El tema d'atacs es redueix molt, no? Exacte, i el negre mantindrà la parella d'alfils i tindrà menys problemes que si es canviessin, jo crec. Ups. Què tenim aquí? No, aquí cancel·lar. No, acceptar no. Nunca acceptes un pop-up ahí que no sabes lo que es. Però crec que era alguna cosa de Lenovo, o sea, que suposo que estem bé, però és un Lenovo això? Sí, deu ser alguna cosa. Sí, és un Lenovo, és del portàtil. Molt bé, però no ha sigut així, perquè ha fet torre C8 a 4 i ara, clar, després de B6, ara ha fet dama de 3... No, això és l'anàlisi. Ah, vale. Torre C8, clar, ara... Bueno, jo almenys faria B5. B5, alfil B7 sembla única. No, juga al negre. Ha jugat al negre, vale. Era dama de 3, B5. Clar, ara ha de decidir dama de 3, B5, però llavors canvies... Seria una possible variant que sepulta l'alfil però almenys canvia dames. Canvia dames, què prendríem? Difícil saber, però podria ser... A mi m'agrada... Les opcions d'alfil potser, no? M'agrada l'alfil... I ara què? Per tenir l'opció de ficar, no? Alfil C3, no? També podem fer alfil B4 i lluitar per la columna C. Però vaja, les dues són opcionals. Sí, aquí hi ha diverses maneres, no? Com valoraries aquesta posició, Marc? Si el negre aconsegueix dinamitzar un D4, un F6, activar-se bé, o un torre C4 i a B3, torre E4, coses així molt actives, estarà bé el negre. I si no, doncs estarà bé el blanc. Per exemple, alfil C3, torre C4, no? Sí, sí, em molestava. Mentre jo he dit alfil C3 estava pensant, ostres, torre C4 em molesta. Tu com veus, Ramon, aquesta posició? Jo no la veig tan clara, no? Perquè, com dèiem, si torre C4, per exemple, que es molesta, i després fins i tot podria intentar reciclar l'alfil per C8 i F5. Fins a F5, no? I, bueno, tinc la parella d'alfils, en un moment donat puc buscar la jugada F6, no? Igual no tenim tant control ferme sobre la posició, perquè... I també estic veient que té un A6 també, ahir. Quan la torre en C4, A6 també serà una jugada que podria fer en algun moment. Jo em centraria en torre C4 i doblar i després potser així. Però sí. No veig que tinguis tanta control de la posició. Hem de menjar de cavall, llavors, potser. A veure. Encara que això ens dona un altre tipus de problemes, però almenys que no pugui fer torre C4. I ara el problema és que ara ataca el peó. Penja un peó, no? Sí. I ara F6 pot... Alfil D4 es pot fer? Sí. I a torre C2... Ah, clar, torre C2. Què farem amb torre C2? Perquè si fem a fil C3 té D4, no? Que és una mica molesta.
No està clar, això. No, perquè l'alfil de B7 serà molt dolent, però la resta de la posició és fantàstica. Al final, l'alfil sepultat serà el que guanya la partida. Bueno, tant com guanyar, no, però no és tan greu, no, potser? No és tan greu, no. Sembla que hi ha suficients recursos tàctics. Dit això, si el blanc aconsegueix, per exemple, situació cavall de 4, B3, torre C1, llavors l'alfil queda amb molts problemes, però sembla que tàcticament arriba a controlar això. Ha fet B7 directament. Ha tornat directament? Bueno. O sigui, vol mantenir la dama en el taulell, no? I contra torre C1, suposo que estarà planificant dama E4, no? O B3, no? O dama B3, o dama B3, sí. Molestant, sí. I si el blanc es despista, potser hi ha un D4 interessant, sí. Donant un peó per obrir l'alfil. I si torre A3 ara, per torre C3, no passa res perquè pot menjar B4, no? No, perquè hi hauria torre per C8. Correcte. I torre per F8. Correcte. Esclar, no? Si menges a B4. Però, no sé, D4 és possible aquí? D4? Què diu l'ordinador? Ah, mira, diu D4, crec. Ostres. Alfil pren, i si cavall pren, alfil pren E5. Ah, mira, interessant. Sí, i si dama pren? I si dama pren... Suposo que alfil per F3, no? Sí, suposo. Trencar-li tota l'estructura i després un toc de 8 o quelcom... Torre de 8, o dama E6, potser. O dama E6. Ah, mira, sí, això té bona pinta, sí. I preparo torre aquí, també. Alguna cosa així. Ja ens comencem a quedar amb negres, no, potser? Sí. No em sembla tan delicada la posició. Però bueno, això és anàlisi de totes maneres. No. El D4, l'alfil B7, sí, no? Torre A3 és la que... La posició és aquesta d'aquí, no? Sí. Sí, aquí el blanc ha d'ajustar. El mòdul diu que està bé el blanc, però per aquests anàlisis, i a més posa cavall D4, que no és tan evident de fer, per alfil per E5. Però suposo que tàcticament funciona, no? Algun alfil A6 o... Ah, no. Qui sap què, no? Potser és un problema de la dama, no? Que ha d'anar a 6 i deu estar fatal, no? Contra torre aquí, ah, sí. Només veig una casella, clar, que és aquí. Clar. I aquí... Sí. Ah, bé, B5 i B4... Ah, no, que hi ha un torre per C1 intermig. De fet, pot fer torre A1, i segons on va amb la dama... Però llavors torre A1 liberes A2, eh? Però llavors tenim alfil A6, aquesta és la que jo buscava. Torre A1, dama A2, alfil A6. I toques l'alfil i toques la torre. Ah, però fa per C1 primer, ostres. I et desvia la torre. Les tàctiques sembla que funcionen per les negres. I si canviem torres primer ja no ataquem la torre amb alfil A6. Exacte. Uf, però tot això ho han de calcular. Nosaltres estem fent el taulell, sí, sembla trampa, molt més fàcil. És una posició complexa, més complexa del que aparentment sembla. Sí. Bastant dinàmic. Voleu que ens anem al maig de la Índia? Sí, perquè hem vist que les quatre partides, o sigui, estan les quatre en joc. Quatre posicions complexes, però cap, en cas de l'obertura, cap partida decidida. Anem a veure les quatre de la Índia, fem un petit repàs teòric i així aprofitem que en Marc sap bastant de teoria per aprendre tots idees noves i després ja anem partida per partida. Una mica la posició, no? Per disfrutar una aquí mica de... Hi ha una cosa curiosa, que és que fa la variant del canvi contra la Karokhan, en veritat, que està bastant de moda, però no fa l'alfil D3 que fa tothom, no? Fa cavall F3. Perquè clar, la variant del canvi de la Karokhan no deixa de ser un gambet de dama, variant del canvi amb els colors canviats. Sí. És com si el negre hagués fet C5 i C par i el blanc amb un peó E3 hagués fet E par, no? Que és el que passa en el gambet de dama. Llavors, cavall F3 per suposat és molt viable. Si el negre fa algun alfil G4 molt alegre, sé que hi ha problemes concrets que et fan H3 i si el fil H5 et fan un C4, un dama B3, coses molt ràpides, un G4, cavall E5. Hi ha problemes, no? Bé, però si negre juga, per exemple, cavall C6, quina és la jugada que el blanc pretén fer contra cavall F3? Hi ha diverses, però una és el fil B5, com si fos una ragocina amb els colors canviats, ah, i un temps de més, vale. És interessant. A vale. Però no tornar fil D3 i el fil F4, sinó buscar quelcom diferent. Buscar una cosa independent, vale, sense vale. Transposar. Sí. Li vaig veure fer el Kariakin, això, aquest cavall F3. Tret a l'altre cavall. I ara aquest... Vale. Això és com si fos un ataque Londres, un Londres, i el negre tingués un peó C5, el blanc una E3, i el negre fes peó par... Que normalment no es recomana que canvi tan ràpid. Exacte, o sigui, ha transposat un Londres, sí, no? Sí, si jugant sí. E4. Però una posició, fins i tot, lleugerament favorable per les blanques. Eh? Sí. Però no deixa de ser el Londres. No deixa de ser el Londres, que tampoc és una meravella.
I, per cert, amb aquest ordre, esquiva, si ja tens la fill de 3, el negre que té aquella variant de la fill F5 amb el fianqueto, que no té mala reputació. No? I aquí l'ha esquivat, sí, sí, sí. O sigui, deu tenir algunes particularitats. Aquest alfil B5 i... Sí, sí, interessant. Un altre tema que vull comentar, aquest H3, bueno, tots els jugadors de Londres fa 3, no? Mm. Però m'agradaria afegir que, ho veig raonable, és dir, si fas aquesta, cavall H5 em sembla... No tant per menjar-me l'alfil, perquè l'alfil es pot ficar aquí i no te'l menges, però guanyes la casella C7, que jo crec que és, sí, és una cosa positiva, sí, amb salts F4 amb el cavall. No? Sí, això està bé pel negre, clar. Sí, sí, sí. Llavors, o sigui, garantir que l'alfil pugui retirar H2 en cas de cavall H5. És un temps que fa precís, una mica de mandra de fer, precís, però val la pena. Bueno, però en el sistema de Londres, no? Estan molt acostumats, sí, a fer-ho. Sí, sí, sí. Fa sempre, no? A l'H3, sí, sí, no? A vegades, quan no cal, quan també, no cal, també el fan. També. No? Sí, sí. Cavall E4, la veig lògica. És altament possible que cavall BD2 vulgui fer F5, que em direu que és antiposicional perquè el peó d'E queda retrasat, però jo crec que és totalment viable. No hi ha una manera fàcil d'aprofitar. A veure si ho fa. Ah, no. Aquesta també sembla prou correcta. També, no? Fet, posicionalment parlant és més sana. O sigui, tenim un Londres que és favorable pel canvi ràpid, però com que és un Londres, pues el negre està bé. Bueno, abans ja és la primera taula, no, aquesta? Però quan el... sí. Han fet taules molt ràpid, no? Potser abans també. Vos, però suggereixes ràpid, alguna cosa o simplement és casualitat? No, no suggereixo, vull dir que potser... Potser va, bueno, en camí del mateix. Va en camí, no? I vol tornar la gentilesa, vols dir? No, no, no ho sé, no ho sé. No, però a vegades confien en els taulers, no, en un campionat per equips, no, a vegades confies més... Potser li doncs risquis. Exacte, no risquis, sí, que millor... Anem a jugar alguna cosa que, exacte, saps, que sigui sòlid i deixem que... Que els, sí, altres això, taulers... Sí. Vull dir, aquí hi ha molta estratègia que a vegades se'ns escapa, no? Però en equips d'alta competició això passa, sí, no? Sí, sí, em consta, sí, sí, que, per exemple, tots els equips han tingut reunions tècniques, sí, al matí, sí, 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 per, sí, tant... Sí, sí. No ens estranyem que a vegades veiem coses que potser no semblen normal des del punt de vista d'una partida individual, però en un per equips potser hi ha una cosa més, sí, més estratègica darrere. No? Sí, està tot pensat. No? Desactivem el primer taulell, això és, sí, una... Sí, o perquè a vegades la jugadora no se sent potser amb tanta confiança, no sé, hi ha molts elements. No? De fet, no sé si recordaràs quan fèiem la lliga a 10 taulells, bueno, que encara la fem, però quan havia la substitució, te'n recordes, la famosa substitució, ostres, de 20, sí, minuts? Sí. Llavors, si a l'altre equip, recordo una vegada que vam jugar amb el Barcelona, fins anys enrere, anys, i tenien els fracket de primer taulell. El Marc se n'acorda d'aquesta època. Sí. Tenien els fracket de primer taulell, el Viradot era el president, i llavors nosaltres, per aquella partida, no recordo si va ser una estratègia o una situació sobrevinguda, però recordo que van trucar al Buixader a última hora, no, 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 tu entraràs contra Spraguet amb 20 minuts de retard, i ell feliç va fer la seva pel·ligant i li va treure taules, el qual va ser increïble. Però clar, una estratègia de desactivació del primer taulell, diguem-ne, perquè, i després intentar fer els punts en altres taulells més favorables. No, sí, a vegades això passa, no és el cas aquí, però és una estratègia perquè vàlida. Perquè no tens jugadors, no? O perquè consideres jugadors, que tal. O, sí. Jo recordo un match Sant Boi Andorra que sacrificar entre cometes i a vegades treu alguna coseta, no? Jugava l'Òscar de la Riba de primer tauler i em sembla, si no recordo malament, que el meu germà va entrar com a reserva. Correcte. 20 minuts tard, no? Clar, també amb l'estratègia. El normal és donar el punt, sí, encara que cada tant en quan pots rascar, no? Però la idea és donar perquè quadres millor els altres taulells. Però això es va eliminar, lo de la suplència, no? Bueno, és que sempre és el de sempre, no? Al final té coses positives i coses negatives, no? Perquè hi ha especulació a vegades, com dèiem, per estratègia, i que a vegades no s'ho prenen bé, no? Sobretot de dir, vinga aquí, faig un esforç i em trobo un jugador, diguéssim, considerablement inferior i no s'ho pren bé la gent, no? I en canvi, després, el fet de que realment hi hagi una suplència 20 minuts abans és difícil de justificar, no? Perquè també pots haver 20 minuts abans i substituir-lo, no? Per res, no? Sí, sí, sí. Què tenim aquí, Marc? Una anglesa amb el fill B4 a la jugada 2, que està relativament... Et diré, Ramon, que catalanes estem veient poques, eh? Bueno, hem vist un abans,
I és possible que s'ha jugat en altres rondes que no hem vist, però poquetes, eh? Clar. Jo crec que hauríem de fer un esforç, no sé si la federació pot deixar bueno, caure... Es va fer, un, si recordeu, un magistrat de Barcelona, aquí, amb l'obligació de jugar a l'Obertura Catalana. Jo crec que algú de la Junta hauria de parlar amb els capitans, no sé, deixeu que veure que seria un detall que farà una crec que si negociem això, ja seria massa, seria eh? Seria passar-se. Aquest B3 és una mica estrany, no? Molt estrany, és que no l'havia vist mai. En aquesta línia la variant principal es considera més ambiciosa D4, no? I el negre faria 6, no? I E4, bueno, en fi, hi ha molta teoria, però, ostres, B3... Quina idea té que B3, Marc? Fer alfil B2, però... Per exemple, en cas de C6, cavall per E7, cavall per E7 i alfil B2? Cavall F6, sols cavall F6. La idea, canviar bueno. El cavall, sí. O si canvia i et facilita el desenvolupament, vale. Encara que es quedi amb l'arenya. No estic molt impressionat per aquest B3, eh? Però vaja, avui en dia els mòduls ens permeten veure que moltes jugades que no semblen molt, doncs tenen la seva gràcia i són jugables, no? Jo crec que vol, si li juguen en plan siciliana oberta, vol fer alguna cosa tipus Paulsen, no? Correcte, tipus, sí. Un Taimano, no? Erizo, que no, com es diu l'erizo a català? Erizo. Un erizo? Em sembla que sí. Sí, un hedgehog, no? Una espècie de posició... Sí. I fer això té més sentit, i això té sentit, sí. Sí. I el cavall... Té molt de sentit, però també és com quasi... Estàs jugant una defensa, blanques, una altra vegada. Una miqueta, sí, et deixes fer el maroc, si volen. Clar, vull dir, aquí estàs jugant que el temps de més no et dona un gran avantatge i en canvi hi ha una iniciada blanca. Si t'agrada jugar aquesta estructura amb les negres, pues, no sé què fer en aquesta partida, no sé, pues mira, faig una cosa que jugo amb negres, i el temps no és important, però l'estructura m'agrada, no? Sí. És que amb els escacs moderns, i ho veiem al Carlsen cada dia, buscar una posició jugable que no porti a taules forçades i que... I que sigui del teu agrado. Si vols guanyar, és que és i que sigui del teu agrado. Jo crec que és molt important, això. Sí, que no t'agradi i... No importa tant si a l'ordinador li posa un més 0,30 o un menys 0,10. L'important és que t'agradi jugar-lo, no? Correcte. Dècimes amunt o dècimes avall del o que creus que li pot fastidiar al rival, que també és interessant. Imaginem que baixant-li en el seu repertori pues no cap maroxi, per exemple, com blanc, amb blanques. Pues mira, jo li faig per arribar a una maroxi que sé que ella no la té, no? Per posar per exemple, un exemple. Sí. Encara que aquest nivell ja pressuposes que són complets, no? Però sempre es busca molestar, no? Llavors, al final es quedarà bé el blanc, no? Perquè... T'has fixat que baixant-li juga molt principal, eh? L'altra partida que hem vist també, les peces les sap on les té que col·loca. Però sí que gasta una mica més de temps. En l'altra partida va tenir problemes de temps per això. No? C5. Aquest cavall a C2 és una mala peça, en principi. Sí. Abanico, un altre abanic. Ventall. Dama G5, G3, clar, no podies enrocar per al filac 3. Te la fan igual. No sé què diu el mòdul, però jo estic, mira, 2-25, jo estic molt content amb les negres en aquesta posició. Aquest F4 no són molt sospitós. Ja, però és que si no, no pots moure gaire, no? D3, potser. Sí. Sí, D3 potser. És que mira, el cavall a C2 no et pots enrocar. El fil F1 potser. Molt creatiu. Però tampoc t'agrada fer aquesta jugada, no? No, perquè et queden forats a les caselles blanques per tot arreu, no? Però vaja, F4 tampoc m'agrada massa, eh? Ja. No sé quin has de fer. Què recomana el mòdul en aquesta posició? Quin tipus de jugades? Alfil F1, G4 és diabòlic, però alfil F1 o D4, o D3, D4, sí. D3, D3 sembla que és el que faria natural, jo, no? Sí, D3. El negre, clar, té jugues molt fàcils, no? Ficar el cavall, les torres, i a viure, no? I llavors aquest F4... Potser empitjora les coses, no? El negre va traient... Uf, rei F2. Que delicat. No? Torre I1 i rei G1, no? Eventualment. Sí. Però això de pinta de caure un bony tremendo, eh? No però bueno, potencialment en la fila B2 serà molt bo. Sí. Si aconsegueix acabar de... Sí, de reorganitzar tot, no? Però ho té molt complicat i el cavall de C2 té una pinta horrible. És que a més et poden fer, potser, si fas rei G1, no? Un ràpid H5 F4. Sí, sí, sí. Per reforçar-te la posició. No? De fet, H5 directe, no sé qui posa el mòdul, però H5 ja té bona pinta aquí, eh? Potser se'l menja, tot i que... Ah, però no, perdó, que està la dama de 10, disculpa. Doncs pues torre F8, eh? Senzill. Sí. No amenaço cavall per E3, però en qualsevol moment pot haver una tàctica ahí. Sí, sí.
pensant, però... Ah, no. Torre F, E8, cavall E5 potser després, cavall B4. Bueno, hi ha un foradet a D3, clar, que està bé buscar-lo. Li, ca li canvia el cavall dolent, però a canvi aconsegueix accés a D3. Uf, pinta fatal, eh? O sigui que la Índia aquí es podria adelantar, eh? Aviam, cavall pren, D4, i què està passant aquí? Ah, ah, única, eh? Jo crec, perquè si et deixes ficar el cavall... I ara potser podem intentar buscar alguna tàctica, eh? Torre F8, què farà el blanc? Dama G6 també, interessant, no? Amenaçant dobles... Dama G6, sí, sí. Fins i tot alfil F5, en segons que circumstàncies. Mm. Però torre F8, A3, cavall C6... També, també, també és molt... Joan principal? Sí, sí. Està això lentíssima, no? Bueno, l'ordinador sembla que no li agrada tant, però així a cop de vista... Suposo que l'ordinador busca algú més... Hi ha alguna cosa més, concreta, més incisiu, no? No sé quina, a veure què diu. Dama G6, mira. Dama G6, clar, amenaçant cavall de 3. Amenaçant dos dobles diferents, eh? Uf, i si fas E4, C per D4. Sí. El fil per E4 i llavors cavall C6. Et quedaries clavat, clar, és un no? Desastre, sí, clar. No pots prendre perquè et claven. No? Pot trobar dama G6, ho passarà malament el blanc aquí, eh? Mm. Sí, sí. Que bon aquest cavall B4, eh? Mm. Tenint en compte que el cavall és una peça molt dolenta a C2, una transformació d'avantatge molt divertida. Això no... Qui era que ho deia, el Petrosian? No? El que és important és la posició com queda, no, no les peces que han desaparegut, sinó les que queden. Tinc una anècdota molt bona d'això. No sé si recordaràs el colombià, l'Òscar Castro. Oscar Castro. Molts anys enrere, en un vendrell d'aquests, no? Em va comentar, analitzant una partida, em va dir... En una situació determinada, ell insistia en que havia que fer un canvi dels menors, que diu, com ho vull canviar aquest alfil tan bon? No, no, no. I va agafar les peces, les va canviar i les va tirar a la caixa de fusta, cloc. L'important és el que queda en el tablero, no, no, el que no el que desaparece, sinó que mira el que queda, el que queda. I clar, tenia tota la raó. I tenia raó, el que quedava era bo per tu. Però jo crec, vull pensar que això va ser com una espècie de... aquestes petites revelacions que a vegades tenim com a jugadors, que coses que ara comprenc una mica millor aquest joc, no? I des de llavors, cada vegada penso en canvis, no intento fixar-me tant en la peça que estic canviant, sinó en la relació entre les que queden després del taulell. I això t'ajuda a no enamorar-te de peces que hauries d'haver canviat perquè la diferència dels altres dos és bueno, transformació d'avantatges al final del dia, no? No hi ha molta literatura sobre transformació d'avantatges. Crec que hi ha un nitx per escriure en aquest sector, perquè tots saben el que és, hi ha molts diferents tipus de transformació d'avantatges, no? Però és fonamental. O sigui, donar un avantatge per assolir un d'altre caire, però superior, o que tu creguis que és superior, no? Sí, sí. Doncs quan escrigui sobre això menciona l'Òscar Castro. Sí. Aquesta és una bona dita perquè va tirar les peces a la caixa, va fer cloc, me'n recordo que cloc, les pieces a la caja, vull dir, i aquestes ja no estan. Sí, sí, sí. I diu, clar, que és que no estan ja, doncs clar, què m'has de si eren bones o no? No. Sí, interessant, no? Heu vist aquest rei? Sí. I no us sembla que està una mica amb problemes? Tira-la a la caixa i llavors ja no tens, ja no tens aquest problema. Però aquesta és la que no ha funcionat. No t'ho deixen fer, això, no? Aquest era un personatge, l'Òscar Castro. No sé si tu vas arribar a conèixer l'Òscar Castro. No, poder no, això és una mica... El Marc segur que el... Jo sí, tant que el conec, sí, sí. Era un bon jugador, eh? Havia guanyat a tal i tot, eh? O sigui, no, era un era exclusiu, era un jugador brillantment talentós. Tu coneixes el Jorge González, no? Sí. Un estil de Jorge González, brutalment talentós, però que potser li faltava la regularitat, no? Sí, sí, sí. I a Petrosian va guanyar també, eh? Sí, sí. El tal no ho sabia, però... Sí, va jugar al primer tauler de Colòmbia. Era un jugador increïble, no? Sí, sí. I el típic que després de dinar, pues, et feia una mica un comentari, però li escoltaves, perquè érem joves també en aquella època. Bueno, me'n recordo en un campionat al Vendrell, que es jugava l'Open del Vendrell, sí, sí, i unes sí. Ràpides paral·leles i tal, li va tocar el Paco Vallejo, però el Paco Vallejo era una criatura que era molt petit, no? I els resultats es deien a veu, no? Sí. Vale? Li cridaves a l'àrbitre. I el tio va dir, me'n recordo, va dir, Òscar Castro 1, Niño 0. Niño no sabia que era el Paco Vallejo i l'acabava de pelar, no? L'acabava de pelar. Niño 0.
Molt bé. Bueno, això és una... Ops! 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 Cuidado. Això és una variant de l'Animzo Índia. Que... Cuidado, que tenim la jugada del torneig, el sacrifici del torneig. Sacrifica torre... Per... La teva amiga, Maria Arribitze. Maria Arribitze, sí, sí. No, ni la conec, però he vist partides seves i m'agrada. Es va quedar fixat en unes partides d'aquestes jugades, sí, sí. Vaig llegir que l'havia entrenat el Doretsky i vaig dir, ostres, ha de ser boníssima, no? I va mirar les seves partides mestre, i va trobar partides molt interessants. I vaig dir, ostres, però efectivament... En Roc Yard, clar, sortint de la clavada, no? Perquè si simplement defenses el cavall clavat, l'ataquen més, no? Correcte. I pateixes com una mala cosa, llavors... Ostres, sí, però aquest en Roc potser... T'estàs alliberant, però el rei el condemna. Sí, sí. Sí, però com aquesta torre no arriba a la columna, hi trigarà, no? I a sobre potser no arribarà, esperem. S'ha de ser optimista, no?, quan t'estan atacant. Deu ser la millor opció. El fill par i dama aquí. I objectivament el negre té una compensació clara, però... No creus, creus que ha vist torre per B2 o no ha vingut de sobte, no? No l'ha vist, però... A veure, què com et mòdul? Quedes, no? Estàs tranquil·lament en les teves coses i de repente l'altre... Tranquil·la, va, 13, no? Torre per B2, dius, ostres, què ha passat aquí, no? Ui, és la Tània. És la Tània. Que saps que la tenia guanyada ahir, se li van complicar les coses i ja no la van posar en la primera ronda avui, no? Sí, sí. Ostres. I ara la tornen a posar... I ara l'han posat torre per B2, uf. Compte, Bueno, ha menjat el cavall, s'ha tornat cap enrere. Sí, perquè... Sí, no és tan fàcil, no? La màquina dona molt avantatge. Cavall per... Eliminar el fill sembla lògic, traiem aquest al rei. Juga tranquil, no? Però és que juga tranquil, no? Que té peó i pesa. Sí. I l'alfil de G7, aviam, és... És molt superior. Molt superior a qualsevol de les dues torres, o sigui que... Pots jugar tranquil, sí. Sabeu la frase de Kasparov que t'ha d'inspirar quan entregues qualitat? Coneixeu? Diu, quan estàs atacant, lo important és la quantitat de peces que ataquen, no la seva qualitat. És a dir, dona igual si ataques amb una torre que amb un cavall. Mm-hmm. S'han de comptar les peces que ataquen. I clar, aquí trauràs l'alfil, trauràs la dama i passaràs la torre. No importa la qualitat, que és el número, no? El número sí. És més important que els la qualitat. Els russos també, en alguns llibres, parlen del sector local del tauler. Has escoltat això? No. Això és interessant, perquè divideixen, fan quadrants. Sí, fan quadrants. Aquest seria un quadrant, no? Un sector local, no? Llavors, quan ataques, específicament per atacar, no? Si aconsegueixes acumular més peces que arriben a aquest sector, no és tan important el que està passant en el reste dels quadrants. Diguem-ne, no? És una teoria que he llegit en algun llibre rus. És interessant. Al final del dia és acumular més peces que el rival. Sí. Però et permet tenir una perspectiva si llences un atac. Yeah. Perquè pots fer-te... La dama del rival que està en l'altre quadrant, tallat, sí. No importa que tingui avantatge material, si en aquest sector tens una superioritat. No? Mm-hmm. Bueno, són idees interessants. No? Sí. I aquest fet passarà això, no? Perquè en aquest quadrant d'aquí... Mira, bueno, yeah. ara ja no. La Tània, entenc que no pot quedar-se amb el rei allà i se'n va cap a l'altre... Home, E2 estarà bastant segur. No és mala idea, potser no li surt bé, però no és mala idea treure el rei d'allà. El negre està pensant. Perquè després d'Alfil de 6 i Dama 5 i Torre 8, sí, sí, ja. Game over, si deixes el rei a C1. Adéu, adéu, sí, sí. Sí, que potser això no és tan mala... Sí, clar, llavors... Si aconsegueixo ficar el rei a E2 i quan la torre de B8 estigui entrant a setena, torre D2, això és bastant resistent, penso, no? Què faries, Ramon, ara? Trencaries pel centre o no trencaries pel centre? Jo crec que sí, no? És que has de fer alguna cosa, perquè posem que si no fas res et fan rei E2, torre E1, rei F1 i rei G1. Un enroque artificial, molt... no? Són molts temps, no? Però o fas alguna cosa o llavors consolidaré la posició, no? Sí. I per tant jo crec que has de buscar alguna cosa actiu. Si creus que has d'atacar, però si creus que la teva peça més el peó és més que la torre, potser no tenim per què atacar. Sí, però tu creus que la torre... Sí, si aconsegueixo, per exemple, fer rei 1. Torre 1, rei F1, sí, no, i sí, aguantar, no? Ara, allò era exagerat, no? Però, per exemple, rei E2, que sembla la jugada lògica no? Torre D2, sembla una altra jugada lògica, sembla de defensa, i al mateix temps controlo la columna D, no? I torre H D1. I ja pots posar el rei tranquil, i si vols. El rei està sòlid, si no obre ràpid, i llavors les torres ja no...
Ja començant potser a ser important. Sí. Pel negre se m'acudeix una idea, que seria aquesta. Posem torre de dos, sí, o la que vulgueu, i en algun moment fer aquesta, i cavall E5. Cavall... No m'agrada cap casella pel cavall, sí, perquè aquí està fora de joc i aquí, sí, també, però no sé, posem aquí, que toca el peu almenys, i ara amenaço de 5. Això té bona pinta. Aquesta distribució de peces té molt bona pinta. Fins i tot pots fer torre de 8 si vols abans de cavall E5. Ah, podia... Si és que vols incorporar la torre, que tampoc està malament. Sí, no? Sí, dama aquí, on vulgui, i cavall aquí. Algo així olora molt bé pel... Però això ens indica que torre de 2 deu ser dolenta i deuria jugar torre C1 i torre H1, però segurament. Però compte que és per evitar que hi hagin entrades a setena, que si no... Bueno, és que la posició de les blanques és delicada. I l'altra seria trencar-li directament amb D5. Fer dos peons i els temps que triga en arreglar aquesta situació, intentar fer que un dels peons li pugui fer mal, no? Sí, sí, sí. Pues jo no tenia clar quin de les dos faria, perquè m'agraden les dues opcions. Sí, sí, no, fins i tot havia pensat deixar el peó a D7 i jugar F5. I per atacar-te el flanc de rei quan intentes llevar el rei, no? Sí, sí. Quina proposa l'ordinador, simplement per curiositat? G4 directe. G4, cavall E1... I dama 5. Ah, G4, ara abans que mogui el rei, perquè no pugui anar a D2. És una mica la idea del Marc, no? Perquè no pugui anar a D2, clar. I dama 5 i rei E2... Ah, doncs això té molta lògica, el cavall E1 està fatal. I ara al final 6. És exactament la teva idea, Marc. Però G4 ràpid, abans que pugui... Bueno, també evita G4 del blanc. Potser el blanc, si no li feies G4, te la feia ell i no et deixa fer cavall E5, perquè te'l canvia, no? Així que potser és un ordre més fi, sí. Què fas en una partida, no? Quan et trobes a la jugada 13, penses que tens una posició sòlida, vas de blanques i et fan torre de dos, no? Com reacciones psicològicament? Hi ha gent que s'enfonsa i hi ha gent que és molt resistent. Això és un tema mental, sí, sí. És un cop molt dur. Un jugador català que coneixereu tots, que el trobo molt dur quan li fan jugades així, no? És el Super López, no? José Manuel López. És un tio que no es desmorona mai, no? Coneixeu bé, no? Sí, és una característica molt... Una partida que li vaig guanyar una semiràpida, que li una peça, que se la va deixar, literalment, una semiràpida, i jo dubtava perquè deia... O sigui, semblava com transparent, com si no s'hagués deixat res, com si tingués una posició igualada i ell seguia, no? Sí, sí, sí. I jo dient, però s'ha deixat una peça, no? No entenia la cara de pòquer total que tenia, no? Se la va deixar, eh? Jo no tinc peça de menys. La reacció? No tinc peça de menys, estic bé aquí. No, però que hi ha jugadors tipus Nakamura, que si es deixen una peça, fan cares, es desesperen, es tiren dels cabells. El Super López no. Sí, sí. No, és ioga total. Està calmat sempre. I això li dona molts punts, clarament. És com els jugadors indis, que mai es posen nerviosos en una punta. Sí, ho vam comentar l'altre dia. López també. Però aquesta pinta molt bé per Geòrgia. Anem a veure alguna més de la Índia. Per exemple, la Marian Gómez, que està jugant molt bon torneig. Amb com va aquesta partida? Sí. Exacte, és possible que opti a guanyar el millor quart tauler, no? Vaig a comprovar que estem anant bé en quant a la retransmissió. No para de guanyar. Ha fet un ordre estrany, però... Uf, i bé, ostres, estem jugant molt creatiu tothom aquí, eh? La ronda d'avui. Jo aquí consideraria prendre i fer 5 ràpids, si vull dinamitzar la posició, però bé, en roc, per suposat, és normal. Roc... Ah, mira, ho fan diferit. Ah, mira. Interessant, no? Sí. S'està quedant molt bé el negre, diria. D5, cavall B8... Que ha sigut un altre bogo índia? Sí. Ah, mira. Sí, sí. Dama B2. Quanta creativitat aquí tothom. Sí, toca el peó D5. Torre 8, cavall C3, cavall A6... Sí, està quedant bé les negres, eh? Torre de 8 no sé si és tan necessària, però... Perquè el dia que vingui un dama a 3 guanyaré un temps tocant i no veig que porti res massa bo al torre de 8. Però bé, i a 6 no l'entenc tampoc massa. I dama de 6 tampoc l'entenc massa. Estic que... Si em disculpeu, aprofito i cedeixo el lloc. Moltes gràcies. Home, tenim un altre invitat, de luxe. Dani, endavant.
un altre invitat de luxe aquí. Sí, sí, aquí he tingut poquetes entrevistes fins avui. Però els que tenim són de luxe. Són bons, són bons. Dani, si tens ganes d'estar una estona amb nosaltres, et trobarem. Ja m'han avisat que... 10 minuts, com estàs? Agafa seient. Molt bé. Daniel Alsina, gran mestre català. Com estàs veient el torneig? Què tal? T'estàs seguint una mica aquests dies? Honestament no l'he seguit massa, però no sé si que m'hauré d'introduir una mica. Res, estem a les semifinals, el resum seria que... Sí, això ho he vist, que ara ja hi ha molt poca gent jugant, no? Sí, correcte. Està la Federació Russa jugant amb Ucrània i la Índia jugant amb Geòrgia. Puc treure això? Sí, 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 sí. Aquí estem tots ja... Supervagonats, no? Curats d'espanto. Sí, doncs el... El CFR Team, li diem, que és la Federació de Jugues Russes, perquè pel tema de nomenclatura no podem dir que és la... L'ascensió aquesta que té Rússia a tots els esports. Per efectes pràctics és el millor equip de dones d'allà, no? Que hi ha, doncs, Rússia contra Ucraïna, i després tenim Índia-Geòrgia, que és l'altra semifinal, que de fet són els quatre equips més forts, no? Ja té pinta, sí, sí. Mostra-li a Torre per B2 que acabem de veure. Home, aviam si t'agrada. Mira quina jugada li han fet ara a la Tania Sachs. Estàvem especulant si ha sigut una mica de cop o si la veia venir. Aviam què opines. Li ensenyem molt ràpid tot, perquè és una idea. I a veure si es veia venir aquest Torre per B2 o no. Ara ja li hem dit tants cops que... Sembla aquest sacrifici de torrent. Sí, molt atractiu, no? Mira, de mai fa 6, bé, també, si cal, no? Exacte. Surt molt bé. L'especulació que fèiem, si creus que la Sachdev l'ha deixat fer o li ha agafat una mica de sorpresa, no? Perquè, clar, ve aquí ara. Clar, és que ja ve molt forçat, no? Bueno, hauria de fer Alfie Pren Cavall, no? Clar. Ha arribat, si ho ha vist venir, no? És que combinat amb B3 i A3 amb obrir la columna B té molt mala pinta, no? Però tendeix a pensar que no la tenia, no l'ha vist venir. Segurament per aquí sí, però ja no podia... Però igualment fer fil per F seria trist, no? És trist, no? Però això seria suposar que ho veus venir. Si estàs jugant una mica simplement anar-les posant, igual no... Ara ja és tard. Però no t'ho perdis, que la partida encara té molt contingut, perquè s'ha enrocat llarg el blanc. El mòdul de moment aquí, no sé si és bo aquest mòdul, però no està molt impressionat. No, hem tingut alguns problemes aquest mòdul. Intentem, no... Ho mirem una mica a vegades per tenir alguna idea que fer en certes posicions, però ens enreda més que ens ajuda. L'efecte horizonte d'aquest mòdul ens dona alguns problemes. Sembla atractiu, però tampoc sé si és... tan enroc llarg ha fet. Sí, una mica inesperada, però sembla resistent després. Quina jugada. Treu la dama i ara, amb el fil de 3, intenta... Ja, i ha de fer cavall per alfil o què? I després ha fet rei de 2 i fugir de la zona perillosa. Ja, sí, en realitat no està tan clar, no? El mòdul ens diu que sí, em sembla, però en la pràctica aquí pot passar... Bé, aquí estàvem pensant si trencar amb D5 o fer el que ha fet al final, que el Marc ha vist aquesta idea, no? De fer G4, no? Ha fet D5 o no? Això és l'anàlisi. No, ha fet dama 5, alfil a 6, cavall a 5, G4, combinar aquesta ordre de jugades. La més precisa era jugar G4 directe. Ha jugat G4 directe o són anàlisis d'això? Això és la partida de 5. Refresca aquí, perquè igual sí que ha jugat de 5, que era una de les opcions que... Sí, de 5 rellots i de 4. Que no m'agrada perquè no et garanteix jugar la posició i has sacrificat un parell de temps. L'altra jugada que queda millor, la que mencionaves tu, Marc. Contra E4, què vol fer? F5 o què? Exacte, E4 és supercandidata, no? Perquè aquí aconseguim que el nostre rei respiri una mica, no? Tot i que G4 i cavall E5 seguirà existint, però bé. No, però si E4, F5, torre 1,
jo veig més resistència que en l'altra línia que has posat tu. Sí. O fins i tot l'E4 no hi ha pressa. No. Mostraria a Dani la variant amb G4. No estem jugant amb un ritme estrany, no? 45 minuts, així. Més 45-10. Això sí. Per què? Perquè és un format nou que hem posat per veure si... Sí. Donar una mica més de dinamisme a les partides. No apunten tampoc les jugades. I val per elo, això? Per elo... Ràpid. Ràpid, sí. Sí, sí. Però no apunten. Però té qualificació de mundial... Sí, sí, clàssic, és un mundial oficial. Sí, és mitja semiràpida. Bueno, clàssic no ho posa enlloc. És el mundial. És el mundial de tota la vida femenina per equips, que s'ha fet molts anys, no? I abans es feia a ritmes clàssics, sí. Han canviat el... El que ens ha sorprès, no sé què opines tu, és que les dues partides normals es fan 45-10, però en cas d'empat, que un dels dos guanyi cada match, vas al tiebreak 3-2. A mi em sembla com molt agressiu el canvi de tiebreak. No sé què opines tu. De fet, vam estar aquí tota la tarda i després el tiebreak es va liquidar i una partida sobre el tiebreak. Seria millor 15 més 10. I a més sola una partida, no? ni tan sols dues partides, no? Una sola. Una mica com penaltis, no? Anem a liquidar això ràpid. No? Que guanyi un ja i ens anem, no? Encara si fos... Sí. Suposo que serà, no hi haurà tant de temps per fer un tiebreak més llarg, no? Però estaria millor, suposo. A la Copa del Món, per exemple, clar, hi havia un dia extra per fer tots els tiebreaks. Llarg, però clar, hi havia un dia complet. No, no sé, però potser una anada de tornada, almenys. No? Però... Voleu que fem una passada per Goriachina, també? Sí, sí, sí. Clar, aquesta partida la teníem a mitges... La teníem a l'escocesa, amb aquest G3 ràpid. No sé si el Dani coneix aquest G3 sense C4. No conec gaire aquesta línia. I cavall B6, aquí les veig molt creatives, home. El fil A6, si t'enroques, no? Et guanyaria la qualitat, no et deixa enrocar. Però B3... Home, el blanc s'ha estalviat el C4, no? I el cavall s'ha anat voluntàriament. Sí, realment no l'ha fet en cap moment C4. I li ha anat bé per tenir un peó de C disponible per prendre, no? Però d'altra banda, l'alfil de 6 es queda allà més actiu que l'habitual. Sí. Però igual se'n poca llarg, sense por a la columna A, que no és tan fàcil d'aprofitar. No? Ah, mira. Sí. Fa 6. No sé. Jo em veig bé en blanques, però el mòdul diu que no tinc cap raó. No? O sigui, igualtat, no? Això és la partida? Sí, és la partida, no? Sí. Sí, recordem Anne Mucichuk blanques, Goriachina negres, Ucraïna contra Rússia, aquest E6 és típic per debilitar aquest. Es va simplificant la cosa. El fil E4. D5 era massa arriscat. D5, aquí, ja, no? Sí. Hi ha un alfil H3 per ahí. Exacte, aquest peó és potent, no? I amb un alfil H3 amb un volum fa respecte. Ha preferit liquidar a lo directe, no? I aquest alfil E4 la teniu? Perquè el fil per C6 era la primera que jo rumiava. I el torre C5. Em deixava peça. Truquets. Dani està en forma, eh? Dani, ràpid, això, eh? Es veu toque, sí. Molt bé. Clar. El que passa és que en aquestes línies, a vegades, per què has de recuperar els peus, no? Si estan tots aquí desordenats i mal posats. Tot i que potser vol recuperar aquest, en algun cas. Depèn. Torre aquí, normal. Torre de 2. Ha sigut una entrega o no ha vist que no podia fer aquesta després? Jo també em pregunto el mateix. No t'ho sé dir. Perquè no era una variant forçada, tampoc. No. Però no crec que el blanc tingui cap problema d'estar pitjor. A qualsevol cavall. Pot ser un sacrifici posicional, també. Simplement fas E6 i li queden els peons trencats i anem fent. Però un peó és un peó, eh? Ja vam mirar això l'altre dia amb les tres irlandeses. No? Els peons irlandesos. El Dani potser no ho sap, quan tens peons triplicats... Ho he sentit algun cop, sí. Ah, ho he sentit. Fa relativament poc que ho vaig sentir per primer cop, però és una cosa que s'ha inventat fa poc. Així, crec que sí. No crec que s'hagi dit sempre. No, crec que és bastant nou. Quan m'ho va dir a mi, la primera vegada que escoltava aquesta definició. Bé, però bueno, en aquest cas no són irlandesos encara. No em desagrada el blanc, bueno, tampoc em desagrada el negre. Bona valoració. El cavall D5, no sé, el negre també té totes les peces actives, no? Tampoc crec que estigui pitjor el negre.
Què tal el Campionat d'Espanya, Alina? Com t'ha anat aquest any? Bueno, va ser el per equips, diu. Sí, vas amb el Barberà, no? Sí. Com ha anat? Amb el club va ser dramàtic perquè vam perdre quasi tots els matxos al principi. Vam començar empatant amb els Meluixos, després vam perdre 4 matxos seguits. Vaja. I només quedaven 2 i pràcticament havíem de guanyar els 2 per salvar-nos, però ho vam aconseguir. Ostres, menys mal. Vam salvar, bueno, de fet vam guanyar el penúltim i vam empatar l'últim i just va ser el mínim que necessitàvem per salvar-nos i gràcies però tenir un equip gràcies a resultats dels altres i tal. Més o menys raonable, no? Per no per sofrir tant o... Bueno, és que estava molt igualat, en realitat era un campionat on hi havia un equip molt fort, sí. El Sestao, era Sestao, aquest, no? Sí. Hi havia un equip molt fort, el Sestao. No, el Sestao... No, el Solvay, no? Solvay, no? Solvay, sí, Solvay, Solvay. Solvay, perdó. Després estava... Després hi havia un equip que era més fluix que els altres, l'Excalibur, però tampoc era molt més fluix. Mm. I els altres 6 eren molt igualats, més llavors més, en realitat, sí, segons en la forma que estiguessis, podies lluitar per l'ascens o per l'ascens. El Barcelona va pujar, però sí, no tenia un equip tampoc millor no que nosaltres, en realitat, per ell. No. Però bueno, ells estaven més en forma i nosaltres no, fins I al final no. Particularment com t'ha anat a tu? Què feies, de primer taulell? De segon. De segon taulell. Estava el López de primer. Uh-huh. I bueno, no especialment bé, però com que venia d'un torneig terrible, que vaig a l'Absolut de Catalunya. Ah, sí, fer 3,5 de 9, jo vaig baixar 17 punts. Ja vaig veure que estaves una aquest, mica fora de forma. En aquest només forma, vaig baixar 4, llavors pues, semblava bo comparat sí amb l'altre. No? Molt bé. I després he anat a jugar a la Lliga Italiana també. Ah, molt bé. I com t'ha anat allà? Aquí he pujat 3, doncs anem perfecte progressant a poc a poc. Perfecte. Quins plans tens ara al futbol? Tens algun torneig a la vista? Fins a final de novembre descansaré segurament. Vale. La divisió d'honor no la pots jugar, no? O això és possible? Perquè sé que hi ha noves regles, no? Per canviar d'equip. Bueno, el que faran ara a la tardor no... No pots. Aquesta no la pots jugar, no? Bueno, poder puc, però no... Bueno, no tinc massa ganes i no sé si l'equip... De fet, no sé si farem equip al Barberà. Uh-huh. No hi havia encara jugadors interessats. Heu fet a l'Interclubs? Entre altres coses perquè es juga pel matí i no... Sí, el diumenge al matí, no? I a mi no em motiva jugar pel matí. Ara acabem de preguntar-li a Ramon aviam si confirmava la lliga de cada gener. Ha estat una mica esquivo, prudent. Això sí que s'espera, sí. Però esperen poder fer-ho, sí. Vosaltres jugareu aquest Interclubs o no? Estic apuntat, estic en l'equip, però ja els he avisat que hi ha... D'entrada hi ha 4 partides que no puc perquè no estic. No hi sóc, i les altres 3, sí, alguna jugaré, sí, per què no? Fer pinya a l'equip està bé, un parell de partides està bé, però hi ha dies que és que són 7 dies i després la lliga just després, a més a més. No? Sí, però el Barberà té equip apuntat o no? Per l'Electrònic Colón sí que he vist que no, havia equip apuntat. No he vist, sí. Sé que diversos jugadors van dir que no volien i ja, el ja Víctor ja, Pont ja em sembla que... No sé, no m'ha dit si fèiem equip o no, però tenia pinta que no, però no sé. Bueno. Potser fem equip B o C o alguna cosa ja, no sé, no estic segur. Què va passar al Campionat de Catalunya llavors per tenir un torneig tan dolent? Circumstàncies? Tenies partides bones o simplement no tenies no, un torneig? No, simplement, bueno, bàsicament van ser 3 seguides que vaig perdre, la resta més o menys va ser normal, però la 2, la 3 i la 4, i... No va passar res especial, simplement em van superar en el moment així. Al no estaves bé físicament. Mig joc, sí, no tenia cap problema especial. Això passa... No, sí, sí. De quick volta, vaig trobar 3 partides seguides, que 3 jugadors, són 3 jugadors forts, sí, però sí. Fins i tot no esperaria, podria perdre qualsevol dels 3, però no esperaria perdre amb els 3 seguits mai. Seguits, no? Però, bueno, però doncs, tots 3 em van superar estratègicament en un moment donat i... A seguir aprenent, no? No hi ha altra, no? No hi ha una altra. Marc, anem a fer una mirada ràpida a la situació. Anem a veure si alguna partida s'ha acabat. No. No ha finalitzat cap partida encara. Amb el Marc vam seguir una mica la tradició que hem fet. Hi ha un munt de partides que també ell em supera estratègicament al mig joc, però després m'acabo salvant. No sé si hem fet 7 o 8 partides que han acabat així. Amb aquest guió, sí, sí. O sigui, et treu resultats, però la partida la tens millor, diguem-ne. Sí, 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 però a la part inclús final... Inclús bastant millor, inclús, no? Sí, a la part final remunta. Es remunta, no? Els recursos del Dani, no? Sí, sí, sí. Bueno. Sí, sí. Aquesta és la famosa partida de la 4 aquell que no en teníem. Ah, sí, i sí, seguim sí sense entendre, no? Perquè en aquesta posició preferiries tenir... És que ha fet una 4 en obertura que no...
El franc de dama sembla una broma, no? Sí. Del blanc. És que l'obertura ha sigut molt estranya. Doncs entre ells C3, el que ve viu, les torres... Fes-li una mirada de l'obertura, aviam si ell ens pot... No entenc com pots ficar les peces així. A més, explica'ns a l'H4, aviam quin raonament. Bueno, H4, ara com que el mòdul sempre fa 4 a qualsevol posició... Però aquí... Aquí, justament perquè posin el cavall a G4, li trobes un sentit a l'H4 aquest. Ho hem intentat, però no ens ha estat... M'imagino que per evitar G5, no? Però no sé si és una cosa que s'hagi d'evitar, però... Li haurà fet G5 i li haurà fet por que li fes G5 a la següent. Doncs ha de ser això, sí. Doncs no ho havíem pensat, això. Bueno, el Ramon ha dit H6 i G5, però en la posició posterior, no? Per afiançar l'alfil a F4. Però potser sí, G5 directe... G5, G4 i el... Una preocupació que tindria, no? I el peó d'E5, però... Altra cosa és si realment és una amenaça tan forta com ho sembla. No crec. El fil B5 i D3. Però ja hem trobat la raó. Ara sí que entenem la raó aquí a darrere, no? Li haurà fet una mica de nosa, no? Però clar... Però ja podria haver jugat el fil B5 directe, per exemple, no? Sí, però si és perquè se't fica una altra colla G4... Tens problemes amb el peó D5 igual, no? Bueno, és que el que ha dit posteriorment, diguem-ne, ha sortit més o menys a raïl d'això. Aquesta és el que deies tu, a la simultació. Això és partida? Sí, sí. Ostres, C4 em sembla una mica estrany. Obliga cavall B1, no? Ah, que toca el cavall, llavors té més gràcia, sí. I comença deixant-te una estructura dolenta, el cavall a B1, i ja ha disfrutat de la vida, no? La qüestió és que hi ha vist moltes partides que es queda molt malament d'obertures. Estratègicament a vegades fa coses molt estranyes, però després suposo que tàcticament és molt bona i li vaig remuntar moltes partides i tenir molts millors resultats que el que les seves posicions indiquen. Una vegada vaig estar comentarista d'un torneig, un Grand Prix femení, i ella tenia constantment posicions horribles, però va acabar quedant bastant bé, amb cops tàctics i tal. Sí, sí, és molt perillosa tàcticament. Ara tirem aquesta. Amb un cavall a B1 li cal trobar tàctica, no? Ostres, torre C2, A3 i torre A2, no? Ha sigut més o menys, no? I rei fou pel mig, no? I el fill G3 perquè el D4 penjava. He preferit el fill G3 que H5. És estrany, tenint en compte que F4 pot caure en qualsevol... Però és el que ja busca, no? Aquestes tàctiques després d'en dama E4... F4 de moment caia dama E4, no? Està incitant d'això, no? Però és una manera molt perillosa de jugar, clar, però et pot sortir bé. El fil E8 ara ja F4 és més interessant, no? Que hi ha el fil G6 contra dama E4. I de fet, per què no l'ha fet F4 ara? Per alfil pren dama... No té sentit això. F4 sembla molt bona, no? Suposo que faria alfil H2. F4, alfil H2, alfil per H4. Alguna jugada... No sé, no veig... Dama H5 no la puc fer. Dama G4 pot fer... Això és peor de més. El que passa és que haurà pensat que Torres 5 és més fort. Però dama G4 sí es pot fer, no? F2 està superdefensat, no? Ja, però hi ha un alfil per F2, torre per F2, cavall E3 doble, no? Si tinc la dama G4. Ens referim a això. No sé si és cert el que estem dient, però... Si va aquí per fer que l'alfil retiri, crec que té aquesta, no? Sí, sí. I si no fem dama G4, bueno, el negre s'ha cruspit un peu. No, aquesta és molt bona, eh? Aquesta és molt bona. Podria alfil E4, però tampoc hi confio gaire. Deu ser la que està pensant ara mateix. Estan així, no? Potser li sembla que ja li agrada així tenir el flanc de rei sòlid i prefereix atacar el peó de C3. No, li vol donar opcions tàctiques, però no hi ha moltes, no? Però torre 5 és una mica estrany. Menjar-se el peó de H4 tampoc és tan important. Vol carregar contra C3. Menjar C3 potser és més clar tot, no? Torre C1. Es vol doblar, o què? Sí, sembla molt angoniós, no, tot això. Però és el que diu el Dani, no? Jugar ràpid, es queda per davant del temps, i si l'altre no concreta l'avantatge, després en una d'aquestes... Destrets de temps, és molt hàbil. Treu alguna habilitat i salva la posició, no?
El pot tornar a fer F4 si vol, però... Però si no ho ha fet abans, dubtem que ho faci ara. No? Clar, però si no pot progressar el flanc de davant, menja't el peó, ja. Pues ja en parlem, i a més sepultes l'alfil, no solament és el peó. Vale, obres l'alfil, però és una petita concessió, no? Que és acceptable. I, pots, i podràs fer l'alfil G6 després de menjar-te el peó. Sí, F4 sembla la mar de bona. Però juga amb blanques ara, no? Ha jugat torre 5, C7, ha tornat cap enrere. Està jugant molt, molt de millorar les peces al màxim, no? De que la dama segueixi tocant F2, de que l'alfil toqui A3, no? Sí. L'amarilla. I no vol fer F4 fins que no et tingui tot ben posat. Sí, però ja no sap què millorar, també. No? Encara portarà el cavall a B6 i A4 per intentar guanyar aquest peó, però és que no, no veig com és que la guanyarà. Però ja l'ataca ara, no? Sí, ja l'ataca des de B5, no, no cal portar-lo a 4. No té sentit, clar. I a C4, podria portar-lo a C4 per atacar a 3. Hauria de dur aquest alfil aquí, no? Fer A4 i fer una supermaniobra de 1000 jugades. No, suposo que acabarà menjant el peó, però ara ho pot evitar a Max 5? Bueno, Max 5 la pot fer sempre, sí, però llavors també queda tocat per l'altre alfil. I... Bueno, aquest peó no és tan feble, no? Perquè el blanc algun dia farà C4. No sé potser si fa Max 5 té alfil G5 també atacant la torre. I llavors en aquest cas sí. Podria eventualment menjar el peó de C3. Sí. És que el blanc tampoc té gaire cosa que fer, no? Igual pensa en aquest sentit, no? Un rei G1 o... Sí. Pot fer dama F3 per evitar F4. Sí, sí. I, bueno, i aquí tindrem destrets de temps interessants, suposo. Vinga, anem a veure alguna altra partida? Sí. Espera, aviam, les dues últimes han terminat. No, segueixen. Vols agafar una de les dues últimes? O... Vale, que les hem mirat poquet, no? Aviam, aquesta posició. Qualitat de més pel... És a dir, que la Índia aquí té bé, no? Ah, aquesta és la partida, la partida que... Totalment guanyat, no? Que el blanc que estava tan malament, te'n recordes abans? La de cavall B4. Sí. Qualitat de G6. Qualitat, sí. Qualitat de més i atac. Sí, aquesta el blanc ha quedat pràcticament perdut a l'obertura. Ara que entri la torre s'acaba. La Nino Batxasvili s'ha quedat fatal, no? Pues aquesta és importantíssima, eh? Home, i tant. Perquè aquests dos han empatat el primer match. Sí. Per tant, si Índia es posa per endavant en aquesta partida... Això és l'elo de semiràpides, no? Suposo sí, bueno, que... però Batxasvili té quasi 2.500, 2.4... I aquesta suposo que deu tenir més de... Baixar-li crec que té 2.370 o així, sí, és una jugada bastant forta, sí. Però ha jugat molt malament la partida del blanc, eh? L'obertura ha sigut bastant desafortunat. Pensant en B3. Sí, sembla que estigui improvisant ja, no? Potser el fil A7 ja no la coneix més, no sé. B3 no la coneix. Però... No, per aquí ja ha començat a quedar una mica pitjor. Aquí és raonable, i... però mira, Dani, d'aquí unes jugades i et sorprendràs. Fan un dama G5 per allà, li sepulten aquí el cavall, no? M'encanta la paraula sepultar. Sí, hi ha moltes angleses que et deixes fer E4, però has de saber una mica el que estàs fent, no? Perquè si no... I ara li fica el fil A3 i comença a tenir... Greus problemes. Problemes. Però pot fer en roc, no? Hi ha el fil A3 cavall E1, si vols. Mira, hagués sigut més interessant, sí. I haguessis donat un sentit al cavall, sí, no? Sí, sí, sí. I després hi ha Q i, bueno, i F4. Poder és que no he vist cavall E1, eh? O sigui, ha arribat a aquesta posició. És que és estrany, jo tampoc... Sí, no sé si he vist moltes vegades un cavall C2 que va a E1 per defensar contra la fila 3, crec que no l'he vist mai. És tan inusual que no ho veus, no? Ha fet G3 i llavors ja té... Cavall mal posat, forats... No deu haver-ho vist, no? Perquè sí, no sé, sembla molt millor fer un roc i cavall E1 que G3, no? Clar, no l'ha hagut veure. I aquí gradualment ha anat quedant malament. Aquest cavall B4 està molt bé. Poder, en vez de rei F2, de fet, tenia que haver fet A3 en algun moment. Sí. Perquè aquest cavall B4 que li ha ficat ha sigut molt, molt bona. Li canvia el cavall durem, però a casella D3 ha tingut molts problemes. Ara són diversos dobles, a C2 o D3. I aquí ja per qualitat, sembla, no? A C2 hi havia E4, o què? I aquí no hi ha E4? Dama B5, o què? Ja et penja l'alfil de D4 després, no?
Ja ha fet això i han seguit, però és una realitat. Per tant, aquesta sembla que va molt de direcció per la Índia, així que hauríem de veure. Tani, saps de fer el Torre per B2? A veure si... Aquesta no ha remuntat encara, però podria estar tan malament com podia estar. Ah, mira, ha trobat un cop tàctic, la Tània. Cavall pren, no? Suposo que per forçar taules. No, perquè el filet 4 pots menjar a C6 després. Ah, bueno, vale. Vale, sí. Sí, perquè això no estaria malament per guanyant l'altra partida, no? Sí, però clar, el negre... Pues ha remuntat una miqueta amb aquesta jugada, però vaja. Ostres! Quants cops, no, la posició? T'imagines que guanya aquesta després de la posició que tenia i després del que va passar ahir, que va ser al revés, no? L'ordinador... I cascada de temps una altra vegada, eh? Cascada de temps, sí. 2 minuts 49 només, i l'altre 13. Ara és el negre el que ha de... el que té problemes, no? Dama E5, no?, abans que et facin torre Q i per descol·locar el rei. Rei F1 i pensar ja, no? Però el blanc té qualitat de més... pots fer el fil per A6, clar. Però llavors la posició del blanc és més còmoda, no? Tindrà un bon rei aquí i el rei negre estarà fatal. Però si fas alfil per A6, dama pren, dama E5 escac i potser dama G7, hi ha alguna resistència? Jo crec que mantindré dama en cas, no? Si em fas això que dius. No està guanyat el blanc. Dama F4, no? I anar jugant aquesta per 10, dama H4, sí. Pensava aquí per molestar. Home, comparat amb el que tenia 10 jugades abans, que no hi ha color, no? Pues que al moment només ataca amb la dama, però hi ha un C5. El C5 aquest serà, quan vingui C5 serà molt fort. C5 està vigilant torre per D3 i el fil B5. Sí. Poder algun rei G1 primer. O sigui, aquesta complicada, però vigila temps també, no? Amb blanques sabria quines jugades fer i amb negres no... Més complicat. I la Merian? Hem de mirar la Merian, veiem què passa en aquesta. Aquesta és la Merian. Perquè de fet hi ha una favorable per la Índia. Aquesta, la d'abans, complicada. Ha fet dues, perquè la Tània està millor. Bueno, però com té poc temps encara hi ha una certa complexitat, no? Aquesta noia vaig jugar fa 12 anys o així, no n'havia sentit a parlar mai més. Marian Gómez. La Merian. Vale, doncs, a veure, de material anem iguals, però ja han simplificat. Ah, val. Canviar una torre seria desitjable, no? Pel negre. La Índia vol fer unes tauletes en aquesta partida, no? Sí. Intentar fer unes tauletes aquí. I recollir punts de la resta de taulets. Bueno, sí, l'altre... Estan veient que la Vaishali està guanyant, però ens queda una partida. Ah, i Dronavili què ha fet al final? La Harika han fet taules? Li ha tornat les taules o no? Li ha tornat? De la ronda anterior. No, encara estan jugant, no? Està ja a la 4, no? La 4, ah, sí. Però bloqueig brutal semblen taules. Llavors, si Vaishali guanya, aquí taules. Sí. I la Tània no perd, la Índia, cuidado, pot donar la sorpresa a la Índia aquí. O sigui, realment la partida de la Tània és la més interessant, juntament amb la Marian, si aguanta aquest final. Exacte, que li apretaran, suposo, però... Ah, mira, manté les dues torres, això és molt interessant, perquè amb dues torres sempre hi ha més chances de crear coses que amb una, no? I si has de guanyar sí o sí, sembla la millor política. Això té lògica, sí. Creus que el blanc té suficient aquí, Dani, per guanyar? No, amb xacriament segur que no, però... Però... Sabent que amb negres jugar un humà i no una màquina, doncs amb negres estaria incòmode jo, sí. Quin seria el teu pla en blanques aquí? El pla en blanques? Què intentaries fer? És que em molesta una mica quan m'ataquin E4, que si he de fer F3 llavors em pot quedar el rei tallat. Llavors no tinc una estructura perfecta en blanques. Torre 8, aquesta no em sembla gaire bona, aquesta, no? Podria haver fet torre 4, la que tu dius, però estaria preocupat per l'escac. Si tingués el típic
de tenir E3, D4 contra F6, no? Uh-huh. Que el tens en moltes posicions de peó de dama, llavors estaria molt feliç, però així... Així que per una banda tinc el peó avançat, el peó torre passat B4, avançat... Torre B4 ara per controlar la quarta i després torre C6, i després progressar amb el rei, podria ser un pla? O faries torre C6 directament? Bueno, és que, no sé, torre C6, B5, no? També sí. I... Jo, si alguna torre la poso a la quarta, seria l'altra, i el rei aquí, i el peó F4. Mira, ha doblat torres... I l'altre les ha posat molt passives, eh? Això no em dona esperances per allà. Suposo que sí, hauria confiat en portar el rei fins a D6. Jo hauria intentat mantenir una per... Una per activa per, sí, per amenaçar amb canviar-la o atacar E4, sí. Ara, si arriba la torre C6, que no et pots moure, no? Ara veig quasi guanyat, ja. No, jo faria ara torre A8 ràpid i... Torre A8, torre C6, torre A4. Torre A4. Però si em deixo fer torre C6... I contra F3, poder algun F5 en algun moment. Sí, bueno... Per trencar l'estructura, no? O torre A2, per deixar-te... Però igual es perds el peó. Ah, bueno, creus que poder es pot empatar si el rei sí, no surt? Si canvia una torre i el rei et queda tallat a primera, deu ser taules, no? Sí, jo crec que sí. I poses la torre potser darrere del peó, no? Sí, en D2, no? Fico la torre D2. I esperes sí. Que el rei a F8, en aquesta zona, no? Però aquesta no és la forma. Acabant de fer torre 8, torre 8, ara no farà torre 8. No. Però és interessant, no? Posar-se passiu aquí no deu ser la... I per les blanques, torre C6. És que si em deixi, si no fa res... F4 i portem el rei cap a... Rei G2, F4 en algun moment. Potser A4, H5 primer, també. Si no fa... Sí, una penetració per... Si et quedes amb les torres allà, perds segur, no? Doncs... Doncs ja aquesta és molt important per a Jorge, eh? Sí. Molt important, eh? Sí, torre 8. Podria haver un empat aquí, podria a l'endolament, eh? Podria si haver un empat i ens anem al desempat, eh? Però tot dependrà de la partida de la Tània, perquè si l'altra, per el que sigui, guanya, sí, que pot llavors ser. Podria guanyar fins i tot Jordi, eh? I tant. Si guanya les dues, eh? Sí. Això em sembla crític, sí. I aquí torre 2, o bueno, una... Bueno, posem torre 2, torre pren, i si pren, què passaria aquí? Però torre 2 no és millor escac i tocar... Ah, el rei es cola fins a G4, vols dir, no? I ara torre D2, si vam posar la torre darrere del peó. Bueno, m'interessava veure si això és suficient. No, hauria de ser suficient, no? O què? Segurament. G4, H4, H5, i després jugar el rei fins a E1. Bueno, potser aquí començo amb un H5, no? Per canviar algun peó quan... Sí. Però no vull deixar-me fer G4, H4, H5 i rei fora E1. Que li quedi sempre peó tocable, no? Sí. El mòdul posa U40, aquesta zona de... Ja, estàs millor però potser no guanyes, no? Perquè peó passat i recolzat, saps? Això puntua molt, però... No, això especialment a H5 em sembla molt taules, no? Sí. No veig pla pel blanc. Li poses imaginació per trobar com guanya el blanc i no se t'acudeix tampoc. Si fa 4 et començo a tocar els peons. Sí. L'absència de rei és important. Aquí, no? I això sí, sense considerar ni tal sol a F5. Per intentar... O sigui, sí, no la cal. La política d'espera, no cal. No, no cal jugar a F5. Pots considerar. Pues és molt interessant visualitzar aquesta posició i comparar-la amb col·locar les torres passives detrás del peó de B, no? Sí. Però que la idea correcta és donar el peó, activar la torre aquí, ja ho sabem, però específicament si provoques F3, l'altre no pot progressar, no? No, no té res. En canvi, amb el peó G2, per exemple, que podia fer reactor i G3, potser aquesta estratègia no és tan clara. S'hauria de veure si el blanc pot ser més llest i començar ell amb abans G4, el no? Peó. Abans de menjar el peó. Sí, sí. Ostres, però... I deixar-li l'opció de rectificar amb torre 6, no? O no menjar i intentar fer... Bueno, no sé, D6 i torre D5 en algun moment, o si el rei se'n va cap allà. Però el negre podia haver fet H5 abans, no? Abans de torre 8. Sí, i fins i tot podia defensar amb la torre 6 en vez de 8, no? Ja posats a defensar, però defensa...
lateral, no? Sí, però bueno, tenen poc temps i estan bueno, petint pues... i llavors... Pues, no, sí, sí, així. Així, sí, etcètera. I, torna, i ara torre 4. I F3. Sí. Col·loca F3 i llavors torre 2. Sí. Comencen a haver resultats, sí? Vinga. Haric ha fet taules amb Dagnitze, per tant, aquestes taules... Sí. Ah, mira, Vaishali ha guanyat, eh? O sigui que Índia es posa per davant. Jo crec que haurien d'anar a la partida de Tania Sánchez. Tania i Merian, no? I on està la Tania? O si vols fer ràpidament una mirada a CFR Team, simplement per assegurar-nos de no fos que Ucraïna està, vale, les està destrossant. No, una mirada ràpida. Aquesta d'aquí, Mios, per tant, per aquí res. Aviam la següent, Kosteniuk, que la tenia bastant malament abans, aviam si ha remuntat una mica o no. Bueno, està igual, està igual no? De mal, però no pitjor, Ushenina con l'any, aviam com va, aquesta no l'hem vista, com està això? Qualitat de més al negre, però molts peons passats. Sí. Un cavall C6, fantàstic. Uf. Però hi ha una amenaça de torre E4, no? I activitat. De l'alfil de G2. Ostres, em pensava que era un peó. Sí, dama D7 ataca el peó d'H3. Home, objectivament està guanyat pel negre, però aquí pot passar qualsevol cosa. Aquí jo diria que les tres ostres... Passa que Ushenina va molt, molt cascada de temps. O sigui... Pues aquest maig també està obert. Rei, el rei del blanc està massa... Sí, i l'altra, la quarta d'aquest maig és... Shuvalova a boxar. Què està passant aquí? Uns 4, 3... Té un peu de més a cada flanc, no? El de 4 està caient. Bueno, millor Shuvalova. Sí, o sigui, però poc. Globalment tens la Kosteniuk que està malament, aquesta més o menys igual, la d'abans l'any no està millor, i la Goryachina millor també. I necessiten un 2-2, per tant, difícil que Ucraïna pugui guanyar aquest maig. Poder empatar, sí, però guanyar... Correcte. Sí, que tens Goryachina que està millor, clarament millor, sí. I l'Anno que està clarament millor, i aquesta igualtat, i fins i tot si perds amb Kosteniuk, és molt difícil que et remontin. Doncs pues millor anem llavors a... Aquest és el segon, el i l'anterior ha guanyat l'equip de CFR, l'equip de jugadors, les jugadores de la Federació Russa. Han guanyat. Ens costa, eh? No dir... Per quan? Dos i mig a un i mig. Però aquí és igual el resultat, l'important és el maig. Si guanyarà Ucraïna 3-1, empaten igual. Empaten igual, sí. Com el set de tenis, se'm va dir. Pensa com si fos un set de tenis. Que és igual que guanyi 6-0 que 6-4, o sigui, hi ha un tercer set. No hi ha jugades, no? Aquí? Això són anàlisis nostres? Sembla que estigui pensant... Bueno, però tenien 9 minuts contra 2. Sí. Per tant, ha pensat 7 minuts aquesta posició. Però actualitzem, espera't. Ui, que per cert, que si fem això, els espectadors desquadrem el taulell. Val. Això ho fem per mirar els resultats, però després tinc que acordar-me de tornar a posar-lo en situació. Actualitzem... Vale. Ja, vale. A veure, valoració al dia, no? G4, estava pensant G4 per obrir línies una mica. Bé, el blanc té un peó de més, però quan vulgui el negre el recuperarà, així que l'important no és tant el peó, sinó la iniciativa. Aquí l'any de Max 6 és la primera que penso, no? Bueno, que força el canvi de dames, no? Que iniciativa, no? Però el tema és com queda al final, no? Sí. Que potser és molt dolent al final. Perquè cau de 4 a canvi de 3, no sé, algú així, no? Jo pas. I ara potser un retrocés d'alfil per menjar el de D4? Sí, alfil F1 simplement, no? Sí. Alfil, sí. I torre a part, podria ser una manera de jugar. I bé, només pot guanyar el blanc, tot i que no deu ser fàcil. El tema és que m'agrada de decidir si està prou malament com per ficar-se aquí o té més expectatives, no? Exacte, i està pensant després de G4, no? Val. Aquesta és la part d'Arabitze, sí. I Marian Gómez... És el bueno, ha activat la torre, no? Almenys, no? Però... Sí, però el rei no havia d'haver arribat fins aquí. Exacte. No ha fet la versió òptima, perquè ara els peons blancs amb el rei darrere són perillosos. Sembla
Sembla infernal pel negre, no? Jo ho veig guanyat pel blanc, no sé. Amb una torre estaria guanyat segur, no? Amb dues torres, a vegades amb el rei molt actiu, però si hi ha dues torres, en cap pot ser contraproduent, no? Torre 4, torre C4 buscaríem, no? Sí, perquè tinc garantit els dos peons a cinquena, que són fortíssims. Però té un G5 allà o no? Canvio i E5, no? Canvio i E5, sí. Uf, té un aspecte... Torre més activa, rei més actiu, peons més passats, has guanyat sempre. Això està molt malament. Bueno, l'únic que... Això de torre més activa, relatiu, no? La torre B5 no es pot moure massa, tampoc. Perquè portes el rei... La B7 tampoc, no? Portes el rei F5 aquí i les coses es posen molt bé, no? Rei D4, rei... Hauria de veure què passi, el negre fa H5, G4, 4, G3, molt ràpid, no? Ho pararem la torre, no? I ara que ho paris, B5, B4, però... Però suposo que està guanyat el blanc. I pior de més, eh? No, de pensar igual. De moment igual, sí. Ah, perdó, sí, no havia vist el pior de més. Però no, sí, no, suposo que el negre ha de mantenir les dues torres, no? Fer torre 7 o alguna cosa així. Ah, per molestar, no? I buscar... Però bueno, no sé, torre 3. Podré menjar i tapar, si és cap, no? Podré tapar-me sempre. Però aquesta és una versió molt millor que l'havíem vist abans. Sí, sí, clar. Podré tapar-me sempre. O sigui, el blanc ha fet F4 i el negre ha presa F4 en un moment. Suposo que ha esperat massa activar la torre, no? Clar, no ha atacat el peó de 4, amb la qual cosa no ha tingut que fer. Bueno, el torre 8 l'ha fet, però... Però aquí l'ha faltat fer torre 4. Torre 6 en lloc de fer torre 4 i torre 2. Rei G2 i F4. Ben jugat. I aquí, bueno, clar, peó i torre 6 és amenaça. Així que ha menjat, però ja és una concessió, no? Aquí encara podria haver fet torre... Aquí torre... Bueno, sí, o torre... Torre 4. No, torre 4 és una mica tard, ja, no? Torre 4, rei F3, sí. Torre 2, però... Rei F3. Perdó, però com a mínim menjar el D2, però... Però a canvi del central, també, tampoc és una... Ja ha perdut una mica el fil, ja, no? Bueno, aquí canviaria aquí, no? Canviaria primer... I menjar aquest, però això és... Torre C par, garantint canvi d'una torre, no? Però el mateix potser és la millor opció de totes les que tenia. O E5 directe, potser, no? Sí, potser sí. I amb el menjaré, no? Però millor això que... Que quedar-se aquí. Que fer aquesta, simplement, i anar millorant el rei del blanc, no? Mira, torre F3. Torre F3, però... Aquesta és sutil, sí. Que faci facin és un progrés. Però ara, per exemple, torre per F4 escac, i si fa rei F8, amb el peó de D i el rei D5, no estàs ja molt prop de la victòria? Puc fer rei D6, no? I a torre per G7 F5. Exacte. Oh! Ostres, que fina! Fico la variant que heu dit, perquè com sou uns cracs... Res de rei F8 que seria passiu, sinó rei D6. Però clar, F5 és molt bona. Ostres, just a temps, no? I el negre salva. Perquè E5 mat és il·legal. Sí, no, torre F3. Posa preguntes, no? F5, no? Lletja, però... Bueno, al final acabaràs jugant E5 i tindràs el peó de passat i el reactiu, però... Sí, F5, menjar B6, canviar una torre... Bueno, però Marian Gómez ha trobat una idea interessant per si lluitant en un final que pensava que estava... L'altra seria aquesta, però... Però no sé si és suficient. Per donar escac, no? I que no tingui rei D6, no? Torre pren, escac, rei... Qui sap? E8, suposo. Sí. I torre per G7? Torre per G7 o rei D6, no sé. Home, jo menjaré G7 perquè ataques H7 i si torre H4 llavors rei D6 o rei C6 fins i tot. Pot tornar per G7 i ja pots fer torre H4 pensant. I si torre per H7? I... No sé, fa 5. Rei D6.
mica de compte, no, Daniel, aquí? La torre 6, rei 5, si me'ls menges els dos, és un problema. No? Sí. Però tenies torre 4. Per què no has fet torre 4? Hi havia una? Bueno, em preocupava que em fiqués el rei. Rei de 6 o rei... Ho he pensat, però potser no és tan decisiu. Torre 2, Sí, bueno, clar, aquí s'ha... Rei 6, torre 2 i no hi ha problema, sí. Trigo molt a coronar aquí. Són, sí. Igual són massa temps. Sí. Però clar, semblen taules. Calcula això, no? Sí, sí. Ostres, bueno. Goriechkina ho té superbé, sí, no? Sí, aquesta la... té moltes opcions molt bones de guanyar aquesta partida, sí. Sí, sí. Que dura, eh? Mira, tenim un resultat, Caterina Llaño ha guanyat la partida, val, per tant, val. Essencialment, amb aquest resultat i les posicions que tenim, la Federació Russa progressa fins a la final pràcticament segur. Només necessita un punt més. I aquí a baix aquesta ja està terminat i aquesta d'aquí, aquest final, què pensàvem d'aquest final? No recordo, més o menys igualat, no? No, ara sembla que està guanyat per les blanques. Té un rei molt estrany allà. Però, no li fan mat, no? Sembla. Bueno, ara ja no és tant avantatge. Aquest mòdul... F5, no? Ah, F5, tranquil·lament, no? Sí. Però hi ha torre... A1, no? Ah, i torre A1, no? I cau aquest amb escala... I cau aquell així gratis. Bueno, rei G5. No? G5 i torre 4, no? És contra... Sí. Això ha fet rei torre D5. Però són dos temps de més. I a més, això no ens influeix perquè el, ja la Federació Russa pràcticament està guanyat. Anem a mirar les partides de Tania contra la Vitze. Ara potser torre G3, no? I dono el peó d'A4, però fico el rei allà fins a la cuina, de G5. Però vaja, com que aquesta partida de cara... Si has de canviar i torre per A4, rei F6, si s'acaba, no? Sí. Sí, sí. Aquesta d'aquí, aquesta és la que ens interessa, aquesta d'aquí, Dani, aquesta. Les d'Índia... Ui, no ha hagut jugades aquí, després de G4, sí, no? Sí, sí que ha hagut, sí. Avancem amb la fletxa o...? Hi ha hagut moltes, sí. Aviam. Perquè més estan ja en l'increment. Espera, que no entenc. Ah, dama G4, recupera, vale. Pensava que s'havia deixat l'alfil. Ha fet peu pren per fer 5 i tal, però suposo que no ha vist el fil E4. Bueno, també podia fer dama G4, escac primer i el fil E4. No? Sí. No sé. Ho he fet així, vale. Aquí són dos peons de més, no? Recupera un. Però ara... Aquest final de dames és agònic pel negre, no? Però és que faig F6 i ja t'estic amenaçant mats, no? Caca 10, H5, pujo amb el rei. No és pels peons, o sigui, aquest peu estigués H3, però segurament seria taula, però el peu de D és suficient. Però avança dama per C4, perquè hi ha més jugades ara. Aviam com ha anat. Sí. No, per C4, sí, sí, sí. Han avançat bastant. Uns escacs. Estan aquí, no? Bueno, suposo que rei G4, rei F4, no? I s'acaben els escacs, no? Rei G4, dama G6, rei F4, dama G6, rei E4. Bueno, hi ha dama per G2. No, dama per G2 no. Ho he fet per aquí... Dama per G2 no me la vull deixar fer. Ara dama D2, no? Aquí millor, sí. Dama D2. Maria Gómez ha perdut, però l'últim tauler, com havia acabat? Baixar-li. O sigui, si Sajdev guanya aquesta, Índia serà un final Índia-Federació Russa, igual que l'Olimpiada Online. No, l'Olimpiada Online, espera't, la final va ser Rússia contra Estats Units. Li fa mat, ja. I ha acabat, eh? Ja posa 1-0. Escac i mat, sí. Doncs, si no estic equivocat, la Índia progressa a la final, eh? Perquè Baixari ha guanyat, Sánchez ha guanyat i Harika ha fet taules. I Gómez ha perdut, però 2,5 a 1,5. Havien empatat abans, per tant la Índia progressa a la final i jugarà contra la Federació Russa, que té 2 punts,
Sí, ja està, ja tenim finalista, ja tenim finalista. Bueno, no els té encara, però els farà, no? O ja no, ja té dos i mig, ja té dos i mig. Perdó, ja té dos punts segurs. Falta Shuvalova i Goriachina, però com que l'empat ja els basta, doncs... Pues... Ja, però l'any no és... Sí, aquesta ja ha terminat. Aquesta també. Ah, però ha perdut. Però aquí les dues que han guanyat són ucraïneses, no? No, l'any no juga per la Federació Russa, sí. Ah. Van 1-1, eh? Perdó, tens raó, sí, perquè pues ha perdut, perdut. Sí, he elegit malament. Van 1-1. Llavors sí que té interès veure la partida de la Shuvalova, la que estem a Savall. I Goriachina. Però Goriachina estava millor i Shuvalova era el final de doble torre. Que té dos pens de més. Que té dos pens de més, per tant... Goriachina està guanyada. Per tant... Aquí hi ha xarxes de mat i és un desastre pel blanc. Veig que segueix. I aquesta se'm fa difícil perdre que pensa que pugui perdre. Per tant, és, amb un 2, ja està. Ja... De fet, si Goriachina guanya, fins i tot si aquesta la perdés, que no serà el cas, passarien a la final. O sigui, tenim un final entre Índia i Federació Russa. Final interessant. Sí. Com ho veus, aquest final? Bueno, favoritisme clar de la Federació Russa, sí, perquè és que són duríssims. Per cert, primera partida perduda de la Federació Russa en tot el torneig, eh? Sabies això, Dani? Ah, sí? Kosteniuk. L'única partida que han perdut en tot el torneig de moment. Sí, sí. Una estadística brutal. A Espanya li van fer 4-0, no? Sí. Kosteniuk ha sigut molt creativa. Una mica desafortunada d'alguna partida, però bueno. Sí, no es pot veure. Però quan perds 4-0 tampoc... Tampoc pots... Sí, Espanya no ha estat molt fi en el torneig en general. Van tenir un parell de... És veritat que van tenir una mica de desfortuna en algunes partides. Mm. Partides guanyades, però vaja, forma part també del ritme, no? Mm. Deixa'm veure Goriachina, suposo que està a punt d'acabar. Després la Federació Russa ve amb tres entrenadors aquí. Tenen el Rublevski, el Nair i l'altre era Sakaev. I a més Kosteniuk, bueno, està amb el Trigubov, que també està aquí, és a dir, que tenen un exèrcit de... I tenen també el era psicòleg o mèdic, et dit? Psicòleg i mèdic. No sé, potser... Vull dir, venen ben equipades i ben preparades per guanyar. Goriachina ja ha guanyat, confirmat. Doncs pues ja està, ja sol d'una partida. Però ja tenen els dos punts que els clarifiquen. Anem a deixar aquesta partida, aviam com termina. No trigarà molt, perquè en aquest ritme 10 segons... Ah, 10 segons, sí. Shuvalova vol guanyar, òbviament, i... I per què no? I Natàlia estarà demanant, aviam, si... Unes tauletes, encara que perdem el maig, no? Però... Fa unes jugades que tenia el rei una mica estrany, no? Sí. La cantonada... Potser era el moment per oferir taules, sí, no? Una estona abans, no? Ara ja té un rei normal. Sí. De fet, el rei que està fatal és l'altre. Faria torre E8 per canviar una torre i, pues sí, i simplificar-te la vida, no? Això sembla molt raonable. El tema temps, no? Hi ha mig minut? La torre G3 tampoc està malament, aquesta jugada. No, suposo que totes guanyen, però... Però amb dues torres sempre pot haver algun accident, no? Amb una segur que no. Correcte. Torre F1... I ara quina farà? Quina faríeu aquí? Torre G8? Torre G2! Pues, aquest era un bon moment per fer torre E8. Torre en rei pren, torre per F2, torre G5, rei E7 i... Potser vol i fer... I el que dius tu, no? Zero accidents, no? Zero accidents. Potser vol fer... I de fet el peó de B5 et sobra, no? El pot fer sempre que vulgui, però no sé, sembla que vulgui mantenir tots els peons. Bueno, ara és un moment excel·lent per fer torre rei G7 i F7, i punt, i torre E8 després. Per fi... A canviar l'altra torre. Ah, ho fa per així, va. Ben pensat també, bona tècnica, no? És aquesta partida d'aquí, que tenim en pantalla. Per cert, deixa'm comprovar. Sol dir, el negre segueix per inèrcia. Que no? Tenim... Sí, està funcionant bé tot això. I això és un puente de Lucena. Amb el peó extra F2, sí, però sí. Que no cal, no? Pot molestar el peó de F2 per... Espero que no. Molt bé. Les jugades progressen ràpid perquè, clar, tenen mig minut, han de córrer. F7... De fet, li molesta més el negre que el blanc, no? Però exemple, si el peón estigués a F5, sí? Pots muntar el pont de Lucena, llavors? Però, si
Llavors el propi PO ja et fa de pont, no necessites, no? Ah, que si hi hagi 6 per la torre. Vale. Ja bueno, sí, però no pots utilitzar el sistema normal, llavors, perquè pots quan regeixer, quan venen les 6 ja no hi ha més escacs perquè hi ha el PO F5. No, però si deixes la casilla F6 buida, però amb F6 i F7 no pots sortir per darrere. Ah, sí, tens el, pots ficar la torre G7 i el rei G8. Sí. Utilitzes quelcom altra idea i ja està. No? Em fa gràcia que estigui segona perquè et permet fer això i això, no? Clar. I després treure el rei sense escacs. Aquesta seria un bon aprofitament per fer això, sí. Què ha fet? No, torre 4. Ara torre G1 guanya. Torre G1 s'ha acabat, no? Tindrà rei E6, suposo, però per poc temps. Clava i torre G6 i... Bueno, perdó, rei G8 millor. Si rei E6, rei G1. No, però rei G7 també guanya, no? Clava i torre G6, no? S'ha acabat. Mira, intenta això. És que costa abandonar, eh? Quan és... Torre G7 dolenta, no? Torre G6, ha fet. Torre G7 dolenta, perquè... no? Perquè s'ha animat, no? Ostres, això seria el subunt de... De la mala sort. De la mala sort, no? Posar la torre i, ostres, no, aquí no era, aquí... No, no, però... O que et queda a meitat del camí i el PGN marqui torre G7, no? I que l'àrbitre, no, no. La... Ja està. No, no, si l'he posat aquí... No, no, però és que... Exacte. Ja en fi, saps, una... ara sí que és un bon moment per abandonar, no? Un moment excel·lent. Ara potser ja estan anant una mica més aixugar. Ara tenim. Molt bé. Victòria de la Federació Russa, doncs. Bastant... I tenim un final còmode, espectacular demà entre la Federació Russa, jugadors de la Federació Russa i l'equip de l'Índia, però demà, en lloc de començar a les 3... La ronda començarà a les 2. Dos partides de 45-10, igual que avui, i després, en el seu cas, tenim un desempat després i l'entrega de premis i clausura que es farà al Casino Prado aquí a Sitges a les 8:30. Dani, gran mestre de l'Energina, moltes gràcies per acompanyar-nos i ajudar-nos. Companyia. Un plaer. I veure una mica les partides junts, com sempre, un plaer, i molta sort als propers tornejos que tinguis opció de jugar. No et fa vindre l'Anunci la setmana que ve a fer unes partidetes? Ell juga a l'Anunci, tu també? La què? Ah, no sabies que hi ha un torneig ara a l'Anunci, a l'Alcante? No. Un torneig molt bo. No has temps d'apuntar-te, ara et donaré la informació. He jugat molt seguits, ara vull descansar una mica. Però descansa Benidorm, eh? Benidorm és un bon lloc per descansar, eh? Molt bé, doncs ens veiem demà a les 2. Marc, com sempre, gràcies.